Doncs toca començar amb l'eskinning, en aquest procés de rigging que estem realitzant el nostre personatge, però abans de posar-nos amb l'eskinning he de comentar dues cosetes. La primera és que he canviat una mica la meva mesh, en el sentit de que si oculto tot el que vull ocultar, només mostro la dentadura, vale? Aquest personatge té dentadura, no sé si ho vaig mostrar, crec que sí, però estava completament junta. Vale? És a dir, tot era una peça i el que he fet és separar-ho en dues peces per després, aquesta peça ho farem d'aquí res, unir-la amb aquest os d'aquí, que serà l'upper jaw, i aquesta peça unir-la amb lower jaw, llavors que s'obri la boca i les dents vagin amb ella. Vale? Simplement aquest detall, igual que vaig fer la separació dels ulls, he fet exactament el mateix amb la boca. Fa una mica de por, I el segon tema, abans de començar amb l'eskinning, es troba aquí sota, als peus. Per què? Bàsicament encara ens falta crear ossos aquí als peus, vale? No estan tots creats, però no passa res, perquè l'eskinning el farem amb els ja existents, així que no ens preocupa aquest tema. Un tema que sí em preocupa és la ubicació, si traiem les textures, d'aquest os d'aquí. Aquest os d'aquí està ubicat en un punt que no m'agrada molt, perquè a l'hora de fer l'eskinning, per les proves que he estat fent, em donarà molts problemes. Si us hi fixeu, vaig a la front view, el meu os està en aquesta altura, vale? El problema és que l'os real, on hauria d'estar l'os d'aquest personatge, és en aquest bulto d'aquí. Aquí és on tindríem realment aquest os. Bàsicament estaríem parlant del turmell, vale? Aquesta zona d'aquí, i és on realment des d'on rota el peu. Llavors, el problema de posar aquest os més avall és que després ens crea problemes no només de rotació, sinó de la forma en com rota, en com deformarà aquest peu i en com ens afectarà, d'acord? Llavors, per tal d'evitar aquest fallo, mouré per complet aquest os i tornaré a fer el mirror de la cama. I per fer això he de trencar, sí o sí, obriré això una mica més, que així es veu tot, amb els IKs, vale? Els dos IKs els hauré de trencar, perquè bàsicament hauran de desaparèixer les dues cames, bueno, la cama dreta haurà de desaparèixer per tornar a fer el mirror, i per tal de moure aquest os, com l'IK és fonamental que estigui enganxat a aquest os, doncs no funciona, no? Si no? Així que borro l'IK, ara ja puc moure aquest os lliurement. Vale? Abans amb l'IK apuesto no puc moure, bueno ja veieu, el puc moure, realment el puc moure, però òbviament hi ha uns càlculs aquí que m'estan impossibilitant un moviment normal del turmell, bàsicament. Així em poso això, vale? Vaig a eliminar i a moure aquest os. Perfecte, ja he creat de nou el like handle i com veieu ha pujat bastant el tema de l'os, realment està molt amunt, inclús xoca una mica que estigui tan amunt, però realment és on està l'os i és des d'on haurà de rotar aquest peu, per tant ja és el que busquem. Abans de borrar l'altre, copiaré el nom de like handle i l'enganxaré amb el nom de L. Perfecte, el deixaré dins del grup. I ara sí que toca borrar tant el like handle de l'altra banda com tota la cama. Fora aquesta cama. Anem a seleccionar-la i farem un skeleton mirror joints. Ens assegurarem de L a R i de Y a Z mirror. Fer aquest canvi més endavant, jo ho he provat, de fer aquest canvi mentre estava fent l'eskinning de prova i tal per fer aquest vídeo, doncs de moure'l, l'os, sense, o sigui, havent ja fet bastant skinning, i em donava molts problemes, vale? Perquè ara veureu que quan una vegada connectem la malla amb els ossos, quan movem un os estem deformant la malla, per tant fer canvis en els ossos significarà deformar la malla i que estigui fent-nos malbé realment la forma original d'aquest humà, no? D'aquest personatge. També, per cert, ara que me'n recordo, també he trobat problemes, d'això no me'n recordava, veus? Amb aquest dit d'aquí. Per què? Doncs perquè jo l'he ubicat aproximadament, o sigui, la rotació final d'aquest dit hauria de ser aproximadament aquesta zona. Llavors el que faré és moure'l una mica cap aquí en fora, d'acord? Aquesta seria més o menys la ubicació real on aquest os vull que roti, vale? Que està entre, o sigui, aquest seria el loop de la malla, aquest d'aquí seria el loop de la malla on justament es doblarà, i aquest
i aquest són els de reforç. Vale? Llavors aquí ja el tenim bé. I de cara a aquest os d'aquí i aquest, jo crec que ho tinc bastant bé, però no sé si moure una mica més aquest cap avall. Però, òbviament, amb la D de Didac, perquè si no ens la liarà. No sé si més o menys aquesta ubicació seria un pèl millor. Potser fins i tot moure una mica aquest. De nou, si no faig la D malament, més cap avall. Però bueno, més o menys aquest os crec que està bastant ben col·locat. Aquí no em donava tants problemes, tot i una mica la mala ubicació d'aquests ossos, però que sapigueu que és superimportant on ubiquem els ossos i és vital fer-ho bé. Que dubtem i tal, llavors ho haurem potser de repetir. Vale? Finalment, abans d'acabar aquesta prèvia al que és ja l'eskinning, però és imprescindible comentar tots aquests temes. Hi ha un moviment del braç que nosaltres podem fer, que és rotant la mà, no? I tot aquest braç rota cap on rotem la mà. És a dir, podem, si jo oculto la meix, vale? Per entendre'ns millor, si jo roto la mà, puc fer així amb la meva mà. És a dir, és un moviment natural. Per temes de simplicitat del nostre rig, perquè entrar en un canvi tan gros com seria aquest, seria entrar molt en profunditat amb el rigging i seria ja anar a una cosa molt avançada del rigging, aquest braç no podrà fer aquest moviment. Després us l'ensenyaré més detall quin moviment es tracta quan ja tinguem l'eskinning i veureu al que em refereixo. És una putada perquè ens limita una mica a l'hora d'animar aquest personatge i tindrem certes accions que no quedaran molt realistes si les volem realitzar. I és per això també que deixaré en la descripció d'aquest vídeo enllaços a tutorials on sí expliquen com realitzar aquest gir. Vale? Els tindreu a la descripció, podreu accedir a ells. Un és de Sarkamari i un altre és de algo CGI, no recordaré el nom, però no us estaré aquí mostrant al canal. I allà sí que ho expliquen. Òbviament és un tema avançat i a més és un vídeo que està enmig de la seva sèrie de com crear rigs. És un vídeo en anglès i llavors hi haurà cosetes que potser a més són tutorials ja intermitjos o avançats de rigging i per tant parlen de moltes coses i utilitzen molts elements que potser desconeixeu al 1000% i us sonaran a alienígena, vale? Però bueno, hi ha la possibilitat de fer-ho, òbviament existeix, al igual que existeixen, jo què sé, formes de fer aquesta columna vertebral molt millor, molt més suau, amb més ossos, com seria una columna vertebral real, no? I amb això 1000 exemples, vale? Les cames també les farem més complexes, no seran tan simples com les que veiem ara, però sí que és veritat que es podrien complicar molt més. Dit tot això, anem a començar amb el nostre skinning. Bé, com veieu tenim moltes parts del cos, no? La del body serà la última que esquinegem. Primer anem a fer la resta. I començarem pels ulls. Ja que hi som, serà un element molt visual que veurem ràpidament com funciona i si ens funciona bé. Ens posarem amb la textura, vale? Que la visualitzo amb aquest botó. I ara ja veiem la nineta dels ulls i ens ajudarà una mica a veure si l'eskinning està funcionant. Vale? Llavors, com fem l'eskinning? És molt senzill en objectes com els ulls, perquè no busquem deformar els ulls, busquem que només roti el propi ull. No? Per tant, si ocultem fins i tot el body, anem a ocultar tot el que no utilitzem per ara. Així serà tot més fàcil de visualitzar i a poc anirem com omplint la pantalla d'elements ja esquinejats. Llavors, com fem l'eskinning d'aquest ull? Doncs molt senzill, seleccionem o l'ull per una banda i després el seu os o del revés, com nosaltres vulguem. Vale? En el meu cas, primer seleccionaré l'os, és a dir, aquest d'aquí, vale? Que clicant la F amb el ratolí aquí sobre de l'outliner podem veure que es tracta del joint left eye 01, vale? És l'os que busquem, i després, amb el shift mantingut, agafem l'ull i anem aquí dalt, skin, el menú skin que li donarem bastant ús, i aquí la primera opció és bind skin, però no cliquem directament, obrim el quadre de diàlegs i, per començar, resetegem totes les settings, vale? Que això quedi ben net. Vale, la primera opció, bind to joint hierarchy, aquest l'hem de canviar per selected joints, perquè nosaltres hem seleccionat manualment tant l'esquelet com l'ull. Per tant,
volem fer l'eskinning amb l'os que hem seleccionat nosaltres, no amb el que li dongui la gana al programa. I la resta d'elements no ens haurien de molestar, així que per ara no veurem res més. Li diem apply and close. No ha passat massa res, però si ara movem l'os, i de fet, si ja deselecciono l'os, veieu que ha canviat el color i que ara és d'un color taronjós i aquest és d'un color groc, i si agafo l'os i el roto, aquest ull rota amb l'os, així que ja ho hem esquinejat. Al final és que el Maya sàpiga que quan jo roto aquest os, aquesta malla també ha de rotar. Fàcil, anem a fer l'altre, tornem a agafar l'os, agafem l'ull, pugem, skin, bind skin, podem tornar a obrir les opcions, però vaja, selected joints, apply and close. I de nou, aquest ull també funciona a la perfecció, així que ja tenim dos ulls funcionals que poden mirar-se mútuament i preguntar-se què fan aquí, no? Següent part del cos, anem a connectar, per exemple, la carúncula, que són com els llagrimals, no? Tot i que em sembla que també té el nom de carúncula. No sé si en català, però en castellà crec que existeix carúncula. Vale, aquesta peça està junta, tant un costat com l'altre, no m'importa perquè serà una peça que dubto que es mogui. Si veiem amb el body, està aquí dins, no crec que es mogui massa, vale? Llavors, així de prèvies, jo l'esquinejaré tal qual, sense preocupar-me molt de que es pugui moure en el futur. Vale? Simplement han d'estar aquí al costat de l'ull, així que a on ho esquinejo això? Perquè hi ha molts joints per aquí, i realment, si ho esquinejo per exemple el de l'ull, quan jo roti això, rotarà aquesta peça, no m'interessa. M'interessa realment que estigui esquinejada aquest, el upper jaw, perquè jo quan obri la boca del personatge, a part de pujar-se els ulls, també es pugi aquesta peça d'aquí, vale? La carúncula. O sigui, doncs agafo la carúncula, agafo l'os, me'n vaig a skin i ja directament li dono a bind skin. I amb això, si jo moc aquesta part de l'upper jaw, s'hauria de moure tot ja juntet. Vale, anem a fer el mateix, però amb el hat, vale? Amb el barret. Seleccionem el barret, seleccionem l'upper jaw, perquè també vull que quan roti l'upper jaw, roti aquest barret amb tot el conjunt, vale? Anem a skin, ja els he seleccionat els dos, anem a skin, bind skin, i en principi ja si moc aquest, s'hauria de moure el barret tot de forma conjunta. Perfecte. Ja veieu que no és tan difícil. Anem a ensenyar aquí a mostrar el lower teeth, que amb ja ell seleccionat i seleccionant el lower jaw, skin, bind skin, i farem el mateix per l'upper teeth. El mostrem, el seleccionem el upper jaw aquest cop, skin, bind skin. Què hem fet ara? Doncs hem enganxat ja la part de les dents superiors amb l'upper jaw, amb la mandíbula superior, i les dents inferiors amb la mandíbula inferior. Vale? Les dents, per cert, tenen una llengua, però està enganxada, literalment enganxada, o sigui, està modelat d'una forma que separar-ho es veuria al fons i tal. No, crec que la llengua no està molt preparada perquè es pugui animar i es pugui veure. Així que la llengua la deixo tal qual, no animaré llengua, però es podria fer també. Vale? Si teniu necessitat de fer una llengua, m'ho comenteu i ho mirem de solucionar, vale? Perquè es pot animar la llengua, òbviament. Vale, doncs amb això fet ja tenim tots els objectes, menys el body, que ja el podem mostrar, enganxats a l'esquelet. Jo ara, si oculto el body un altre cop, i moc, per exemple, el root, ja tot ve amb mi. Ja no hi ha cap part del model del personatge, a part del body, òbviament, que estigui desenganxat. Ha estat bastant fàcil, ha estat bastant indolor, i això podríeu fer el mateix si tinguéssiu una pistola aquí com si fos un policia, doncs també ho encaixaríem a un controlador que haguéssim fet per la pistola. Si tinguéssim una motxilla, doncs l'encaixaríem també amb el controlador, amb un os que haguéssim muntat per la motxilla. Vale? Tot això, si teniu dubtes d'aquests petits extras que no estic mostrant en aquests tutorials, com sempre, correu electrònic o m'ho dieu a classe i ho mirem junts. Però bé, anem a tancar-ho tot, anem a tornar enrere, a mirar-nos un moment aquest personatge i dir què ens falta ara. Doncs bé, ens toca connectar aquesta malla que fa quasi tot el cos a l'esquelet, vale? És on hi ha més feina i és on estarem més i més i més hores. Són moltes hores de feina, vale, això? L'eskinning no és fàcil, l'eskinning no surt en 5 minuts i és una feina bastant dura que, bueno, ja has vist per la llargada d'aquest tutorial que és feineta. Bé, doncs anem a enganxar aquesta malla amb tots els ossos que necessitem i aquí ara ve l'explicació de per què hem estat nombrant alguns joints amb una E al final, com aquest, JNTE.
tots els que tinguin la E, tots els que siguin join finals, no els seleccionarem per fer l'eskinning. Perquè són joins, com aquest del cap, que simplement ens serveixen perquè l'altre join apunti a aquell join. Perquè un últim join, com no té on apuntar, aquest join que estem seleccionant ara no apunta enlloc realment visualment, ens costaria més de treballar amb ell, i per això mateix fem que aquest, que sí que mou un munt d'elements, i aquest utilitzarem per moure el cap, tingui un últim que ens serveixi com de guia, no? Per tant, tots els join ends no els seleccionarem, i tampoc seleccionarem les zones dels ulls, vale? Tant els ulls, perquè ja els hem enganxat amb els propis ulls, així que no ens caldrà, i després els upper i lower lids, vale? Les parpelles, això per ara no ho esquinejarem, ho deixarem pel final. Ens serà molt més fàcil fer-ho un cop ja haguem fet la resta d'eskinning. Llavors, dit això, anem a root, vale? I fem un select hierarchy. I ho seleccionem absolutament tot. Ara tenim tot l'esquelet seleccionat. No ens interessa, òbviament, i amb control clicat i mantingut, anem clicant amb el clic esquerre tots aquells que no vulguem. El JNTE head no el volem. L'upper jaw sí, el JNTE upper jaw no, els ulls no, els lower lids i upper lids no, tant de l'ull esquerre com l'ull dret i els lower lids de l'ull dret, vale? I després el lower jaw sí que el volem, però no volem el joint end de lower jaw, per tant també el deseleccionem, vale? El JNTE. Tot això que hem deseleccionat aquí, això són els ulls i les parpelles, que dic que tampoc, vale? Per això aquí hi ha tant forat. Seguim baixant i tenim ja la zona dels braços. Tot això és el braç esquerre i aquí sota tenim el braç dret. Així que anem baixant, anem buscant els JNTE, que aquí en tenim un, vale? Al final del thumb en tindríem un, al final de l'índex, al final del middle, al final del ring i al final del pinky. Vale? Serien els finals de dits, la resta crec que no tenim cap JNTE. Si seguim baixant, tindríem un altre cop el thumb, l'índex, el middle, el ring i el pinky de l'altra banda. I aquí sota ja tenim les cames. Tenim la pelvis amb un JNTE de la pelvis, així que també ho traiem. I després, pròpiament dit, ara sí, comencen les cames, aquí era la pelvis encara, tenim el JNTE del toe. I els effectors també, vale? Això són dels IKs que hem creat de les cames, també, vale? JNTE fora i effector fora. Crec que amb això, i deixa'm fer un vistazo un altre cop, ho repasso tot de nou perquè no estigui fent res de JNTE. Perfecte, crec que no m'he deixat res, així que ara mateix tenim seleccionat, encara que aquí no es vegi, perquè mai per defecte, no sé per què, en l'entorn 3D ens mostra tots els ossos en blanc, tot i que hi hagi molts que no hem seleccionat, tipus tots els dels ulls no estan seleccionats, però per algun motiu es veuen com seleccionats en blanc, no? Bueno, són coses aquestes del Maya que no s'acaben de comprendre com no han arreglat i com no han millorat aquesta experiència d'usuari, no? Vale, com ho tenim tot seleccionat i ho hem repassat, fem un últim shift i un últim clic a la malla del personatge. Fet això, vale, que la tenim aquí seleccionat al body, ara anem a skin, bind skin, obrim les opcions i ara sí que anem a mirar això amb més detall, perquè aquí sí que haurem de canviar més cosetes. Primer de tot, el bind to selected joints segueix sent completament correcte. Vale? Com hem seleccionat manualment tots els elements que nosaltres volem sí o sí esquinejar amb el body, hem fet correcte. El binding method sí que el canviarem a Geodesic Voxel. Això bàsicament el que fa és la tecnologia més moderna del Maya a l'hora de fer aquest skinning i recrea a partir de la malla que nosaltres tenim aquí del nostre personatge, recrea en forma de voxels tota la forma del personatge i s'adapta molt millor a certs punts del nostre esquelet i del nostre personatge. Vale? Geodesic Voxel és l'opció més bona i que crec que ens anirà millor a tots en general. Perquè tot i tenir malles trencades o engons o triangles o el que sigui, com està recreant aquesta malla, li importa zero aquesta malla, sinó que està agafant la forma i està ell creant uns voxels, pot tenir errors que no passarà res. Vale? I al obrir aquestes opcions de Geodesic Voxels, aquí baix se'ns ha obert una resolució. Nosaltres la pujarem a 512, vale? Que no sigui tan baixa ni tampoc tan alta, per si de cas no ens peti tot. Així que 512 és perfecte. Tornem a pujar i seguim veient l'eskinning method, en comptes de Classic Linear anirem amb Dual Quaternion. Diuen que és millor.
jo realment aquí soy un mandao. Com no tinc tanta experiència fent skinning, realment no sé si Classic Linear és millor que Dual Quaternion. Però en principi diuen que Dual Quaternion, per exemple, amb la forma del cul, tu quan aixeques aquesta cama, no? Quan poses la cama així, com si anessis a pujar un esglaó, el cul ha de seguir aquesta cama. I aquest Dual Quaternion ajuda molt a mantenir la forma del cul, si no es desinflaria molt el propi cul, vale? Quedaria com desinflat, passa molt. Jo me'n recordo quan vaig fer rigging en el seu temps, em passava molt i arreglar-ho era una mica rotllo. Així que Dual Quaternion ens ajudarà a que això no passi. Normalize Weights el deixarem en Interactive i Weight Distribution, en comptes de Distance, posarem Neighbors. I el màxim d'influències el baixarem a 3, que diuen que va una mica millor, sobretot amb rigs més senzillets com aquests. Potser si hi ha rigs amb molts ossos junts i tal, potser aquest màxim d'influències pujar-lo una mica. Però en el cas que tingueu un rig bastant semblant al meu, amb 3 ja fem. Aquí teniu una opció, per cert, de posar-li color a l'esquelet, que ja ho hem vist quan he estat lligant, per exemple, els ulls i tal, veiem que de cop canviava de color l'esquelet. Això va bastant bé, perquè així veus una mica els diferents ossos i és més fàcil, sobretot amb aquest propi tutorial crec que em serà més fàcil de dir, mira, aquest os de color blau, aquest és el que... No? Jo crec que ens anirà millor, així que li deixo i li fem un apply en close. Abans, Ctrl S, vaig a guardar abans de donar-li, per si de cas durant aquest càlcul peta el Maya, peta, m'ha petat diverses vegades en les proves que he fet, llavors quan fem skinning no pareu de guardar, és la norma número 1 i única que heu de seguir. Apply and close i m'ha donat un error, no sé de què. Per algun motiu la resolució dels voxels no li agrada que sigui 512. A veure, 1024? Tampoc. 256? Tampoc. Puc provar de tancar i tornar a obrir el programa a veure si això abans m'ho ha fet perfectament. Vull dir que no sé... Òbviament he de fer tota la selecció de nou, però bueno, no ve d'aquí. Provem ara i ara sí que ha funcionat. No sé per què abans no. De fet, vaig a fer Ctrl Z i vaig a provar de pujar-li... Ara m'ha fet por com pujar-li la resolució, vaig a provar de 512. No, 512 em dona un error. Bueno, però res, al final he fet el de 256 de resolució. Més enllà no em deixava, simplement petava. Així que res, ens quedem amb 256. No sé si perdem molt nivell de detall o no, però això al final... Ara amb l'eskinning pròpiament dit, amb tota l'edició de l'eskinning, ho podríem igualar, vale? No, la diferència ens la podem treballar i recuperar igual, si hi ha alguna que quedaria una mica millor amb més resolució. Vosaltres, si podeu, proveu amb més resolució i potser haureu de treballar menys en el tema de l'eskinning, però igualment haurem de treballar bastant. Vale, anem a fer un save, ara sí, i de fet faré un save a part, per si de cas mai he de tornar enrere. Fantàstic, amb això guardat, ja veieu que ens ha fet aquí un rainbow de colors amb tots els ossos, i això és el que us comentava, però bueno, va bé perquè així podem referir-nos a un color en específic i ens pot ajudar a identificar-ho durant aquest tutorial. Però bé, anem a fer una mica de proves, anem a veure com es mou aquest personatge. Per exemple, podem seleccionar aquí baix el controlador IK de la cama i veure com aquesta cama ja se'ns mou juntament amb l'esquelet. Veiem errors per aquí dalt, i si posem aquí que es vegi la malla tot i no seleccionar la malla, podem veure clarament que hi ha problemes. Veureu moltes vegades que aquestes boletes que té aquest personatge per tot el cos es deformaran bastant i tal. N'arreglaré algunes, però no totes, perquè si no és un rotllo, vale? Són masses boletes, però no podria fer, l'únic que al final és temps que entreu per futurs tutorials que he de fer, així que tampoc cal que ho faci tot al 100%, simplement que a partir de la meva explicació vosaltres pugueu acabar la vostra feina, no? Aquest és el meu objectiu. Bé, podem comprovar, per exemple, també el braç, que segurament ens doni bastants problemes. Aquí veieu com se li enfonsa tota la xella cap a dins. Podem veure també aquest altre braç, com, bueno, més o menys ens funciona bé. I aquí ara us puc mostrar aquell moviment que nosaltres no podrem fer. I és aquest gir de muñeca, no? On tot el braç se'ns hauria de girar juntament amb aquest gir, no? Nosaltres quan fem... Si poseu la mà així, la vostra mà així, tal qual com la té ell, podeu arribar a fer un moviment així. Però, òbviament, tot el braç acompanya aquest moviment, per com són els nostres ossos. En aquest cas, amb com tenim nosaltres muntat aquest rig, doncs no podem.
Fer-ho és possible, el que he dit, però és bastant complex arribar a aquest punt i no tindríem temps suficient per fer-ho correctament. Així que ens haurem d'aguantar una mica, potser fer-ho amb aquest, ajudar-nos una mica amb aquest, el gir. Podem intentar fer alguna solució així una mica rudimentària. Anem a comprovar, per exemple, el cap com ens funciona, perquè segurament també ens donarà bastants problemes. Com veieu, obre la boca com amb un crit d'agonia. Tot això ho haurem d'arreglar. La cara serà l'últim, vale? Perquè són més feina i més precisa de ser, perquè òbviament és molt petit tot. I per exemple aquí el peu anem a veure com rota realment bé. Haurem d'arreglar una mica certs punts. Si t'hi fixes, el peu es va com aixafant aquí darrere quan el vaig movent. Això és perquè alguns ossos estan fent que aquest peu s'aixafi. Ara veurem les influències i com funcionen. I anem a veure també, per exemple, com estira avall aquest senyor. Prou bé. Tindrem que reparar algunes coses de l'esquena i de més. Però bé, jo crec que per no haver tocat encara res de l'eskinning, per no haver retocat res, jo crec que tenim un bon resultat inicial. Fet això, anem a començar amb l'eskinning. I per començar amb l'eskinning faré un save. Jo no pararé de fer Ctrl+S tota l'estona, perquè pot patar en qualsevol moment aquest programa i no m'agradaria que em pillés sense haver guardat fa segons. Vale, per començar a ensenyar l'eskinning, jo començaria pel braç, per exemple. Jo crec que és un bon punt on iniciar-nos. Vale? Com fem per arreglar aquest braç? No? Com fem perquè tots aquests vèrtexs d'aquí no es deformin tant quan nosaltres baixem el braç? Doncs per començar anem a fer una petita animació per ajudar-nos a arreglar això. Ara veureu per què. Seleccionarem el Rotate i farem un key. Vale? Amb clic dret fem un key. Vale? Ja tenim el primer key d'aquestes rotacions, d'aquest os fet. Vale? Ara passarem al frame 10, per exemple, i rotem el braç fins a baix, vale? Més o menys on humanament sigui possible, més o menys per aquí. I com tinc l'opció d'auto-keyframe activada, òbviament, com he mogut el braç en el frame 10, m'ha guardat aquesta nova ubicació del braç, aquesta nova rotació. Per tant, ara tenim aquí keyframes de la nova rotació. I ara em puc moure a través del timeline, puc moure aquest braç sense haver de venir aquí i rotar-lo manualment. Això què em permet? Doncs ara marxar de l'os del braç, venir a la pell i fer doble clic aquí dalt, al Paint Skin Weights. Doble clic, moure l'eina i a més moure totes aquestes opcions de l'eina. Si no has seleccionat prèviament la pell, vale? Si no la selecciones i jo faig doble clic, veieu que realment no moure quasi res. Vale? Està com... puc pintar però no puc pintar. Llavors primer cliquem aquí el ratolí per sortir de l'eina, cliquem a la malla i llavors sí que fem doble clic en aquest Paint Skin Weights. Dic que no estic veient el Paint Skin Weights, entra a Rigging, vale? Aquí dalt. En cas que no estiguis veient tot aquest armariet d'opcions, venim aquí de la Workspace i li donem a Reset Current Workspace des del General. Vale? O sigui, primer entrem a General i després Reset Current Workspace, li donem i ja ens hauria d'aparèixer aquí. Vale? Anem a l'apartat de Rigging i fem doble clic amb la malla seleccionada. I així entrem en aquest mode de pintar. I amb això el que estem fent és pintar els pesos que cada os té dins de la malla. Per tal de fer deformacions, cada os té unes forces diferents a parts diferents de la malla. Per exemple, si faig clic dret en aquest os i mantinc aquest clic dret, puc seleccionar la influència. La selecciono i ara estic treballant amb l'os aquest i puc veure que aquest os, que és el shoulder, aquí ens el diu, té tota aquesta influència, gran part del braç, perquè al final és aquesta part inicial del braç. Però també té part d'influència aquí sota, que és justament el que estem veient si jo moc el timeline. Com veieu, tota la part pintada, quan rota aquest os, ho està movent. Jo si vinc aquí i li dic, vale, doncs vull que amb una opacitat del 1 em posis tot el que jo pinti amb un valor de 0. És a dir, jo tot el que pinti, aquest os tindrà 0 repercussió. Començo a pintar i com veieu, se'n va el color. Si no veieu el color ramp, és aquest d'aquí, vale? Que és possible que per defecte no vingui activat. Vale? Activeu des d'aquesta opció d'aquí. I també teniu diferents profiles
a l'hora de pintar, com diferents pinzells, diferents potències de pinzells. Vale? La mida és un altre tema. La mida, si mantenim la B alta, la tecla B, i llavors cliquem el clic esquerre i movem el ratolí a dreta i esquerra, podrem augmentar o disminuir la mida d'aquest pinzell. També es pot fer des d'aquí baix a Radius 1. Jo si canvio aquest Radius a 46 és un pinzell gegant i si el canvio a 1 és un pinzell més petit. Vale? Amb això crec que tenim un bon control del pinzell i també podem mostrar els números. I aquí veiem cada vèrtex quina influència té realment en termes de números sobre cada un dels vèrtex, perquè al final estem afectant a vèrtex de la malla. Vale? Ja puc anar eliminant i com veieu va perdent força. Vale? Ara utilitzaré aquest d'aquí, que és el quadrat, que aquest va molt bé perquè cada vegada que passo per sobre d'un dels vèrtex m'ho elimina 100%, o sigui, és superpoderós. En canvi, si utilitzo aquest, per exemple, és una mica més suau i veieu que quan es va apropant al pinzell ho va suavitzant. Vale? Depèn de quina funció vulgueu fer en cada moment, anirà millor un pinzell o un altre. Vale? En aquest cas podeu veure ara que, bueno, potser he solucionat el tema de que això no se'n vagi cap enrere, però ara de cop, pum, hi ha un moment que tot se'n va enrere i la resta no. Això tampoc és una solució, Didac. Llavors, què podem fer? Amb el Shift mantingut, si us hi fixeu, canvia d'una R a un SM, que és SM de Smooth, podem suavitzar la interacció que té aquest os amb la resta. En aquest cas vaig a fer que pugi una mica el número, vale? D'un lloc a un altre. Vaig a intentar suavitzar una mica perquè es deformi aquesta part, però sense passar-se. I ara veieu cap liu, que ja no és tan bèstia, no? I que realment queda una mica més natural. Òbviament això s'ha d'anar treballant i molt. Aquí es podria fer moltíssima feina. Aquí ara potser m'interessa afegir-li una mica més de força en aquesta zona d'aquí. Ara està amb un valor de 0,4. Els valors van de 0 a 1, ¿vale? És a dir, que si està a 0,4 està a un 40% de potència. Anem a fer un valor aquí de 1 amb una opacitat més baixa, perquè jo quan pinti no em pinti directament 1, perquè jo si poso opacitat 1 i valor 1 i pinto, em pinta a 1 directament, 100% aquella zona que pinti, ¿vale? I no busco això. Busco ser una mica més suau, per dir-ho així, no? Així que baixo l'opacitat i ara quan jo pinti, en comptes de pintar directament 1, pintarà una mica menys. I també baixaré el profile, vale? Que sigui una mica més suau pintar-ho, i ja veieu que vaig afectant a tot això, però sense passar-me tampoc, vale? Aquí darrere l'esquena també crec que val la pena treballar-hi. Potser fins i tot canviant això, el valor a 0, l'opacitat més o menys la deixem igual i anem baixant una mica la força amb la que afecta el braç a la zona de l'esquena. Ja veieu que és anar jugant, anar experimentant, fins i tot a vegades anar al mirall de casa vostra i dir a veure com se'm mou aquest braç, no? I a veure com se'm mou, o tu, grava'm un vídeo que vull veure com se'm mou l'espatlla i veure si això funcionaria així o no. Ja depèn de la vostra dedicació, de les vostres ganes que tingueu de que quedi un bon rig i que se us mogui bé el personatge que heu creat des de zero i heu ingeniat vosaltres, no? Que això també sempre fa il·lusió que quedi superbé. Òbviament tenim un temps limitat, no som màquines de treballar, també necessitem descansar, vull dir que tot en la seva justa mesura. Bé, jo trauré els números perquè em lien també molt, la pantalla. I potser aquesta zona d'aquí m'agradaria rebaixar influència, per tant, valor 0 per rebaixar, que vagi cap a 0 en comptes de cap a 1, i anem retocant aquests valors d'aquí. Jo sempre treballo aquí dalt, amb el modo Paint, òbviament, i amb el modo Replace. Mai amb Add o mai amb Scale. Realment treballo sempre amb Replace o amb Smooth, que l'Smooth, en comptes de clicar aquí cada cop que vull fer un smoothing, pitjo la S, que és el mateix. El Shift, perdó, que és el mateix, vale? I així suavitzo tot, sense necessitat d'estar clicant aquí tot el rato smooth, vale? Però seria el mateix. Ja sabeu que Maya i la seva interfície és una mica especialeta. Vale, aquí també faré una mica de smooth.
i anem a veure si podríem millorar una mica aquest plec amb unes altres eines. Anem a sortir d'aquesta eina, jo sempre per sortir d'aquesta eina vinc fins aquí dalt a l'esquerra i clico el Select Tool, i quan clico ja surto d'aquest mode de pintar. D'acord? Tanco ja això un moment i vaig a obrir una nova eina. Aquesta eina es troba a Windows, General Editors i Component Editor. Aquesta és l'eina que busquem. I per tal de tenir-la a mà tota l'estona, jo faré un Ctrl, Shift i clico en aquesta opció i em crea aquí un shortcut, vale? Un accés directe que jo ara sí clico, m'obre l'eina que anava a obrir igualment des del menú que hi desplegable. Obro aquest Component Editor i vaig a seleccionar alguns vèrtexs que vulgui treballar. I ara entendreu aquesta eina com funciona. Anem a tancar una mica l'aixella, més o menys per aquí, i anem a seleccionar aquests vèrtexs d'aquí, per exemple. Selecciono la malla, llavors mantinc el clic dret i me'n vaig a vèrtex. I aquí entro amb el mode selecció de vèrtex i puc seleccionar, per exemple, un vèrtex. I aquí ja veieu que algo ha aparegut. Però bueno, jo seguiré seleccionant vèrtex. Fins i tot puc ocultar els ossos un moment perquè sigui més clar el que estem fent. I fins i tot aquí puc canviar amb aquesta opció. Em fa com... aquí ens ho dirà. Bueno, si tinc això obert no. Use Default Material, que em crea com un material més gris i per tant em veig millor el que estic seleccionant, perquè l'altre és molt blanc i costa de veure-ho. Vale, jo seleccionaria més o menys aquests vèrtexs d'aquí, vale, els que he seleccionat. Torno a obrir aquest Component Editor i aquí veieu els vèrtexs que he seleccionat i aquí veieu els vèrtexs que he seleccionat llistats com si fos això un Excel. Cada un ben numerat i veiem que cadascun, per cert, per defecte vosaltres, és que sempre se m'oblida això, per defecte per vosaltres s'obrirà això i veureu que és això. Heu de buscar la pestanyeta de Smooth Skins, perdoneu. I ara sí que veureu el mateix que jo. Bé, el que us deia, aquí veiem el llistat de vèrtex i aquí veiem en columnes els ossos. Veiem el chest, veiem la clavícula i veiem el shoulder. Aquests són els 3 ossos que influencien els vèrtex que jo he seleccionat. Vale? Aquest Component Editor a mi em dona molt de lag, vale? Així que si veieu que de cop tot va superlent és per això. Vale? El bo d'això és que jo puc venir aquí i dir, vale, l'os que tinc aquí, a veure que us el mostri, aquest os d'aquí, que baixa, vale? Que és el primer del braç, és el shoulder. Vale? El de darrere és el clavicle i aquest ja és el chest. Jo vull que el shoulder tingui una mica més de pes en aquesta zona. Per exemple, doncs selecciono tots ells, clicant en el primer, arrastrant i deixant anar el ratolí en l'últim, i puc escriure aquí un número. Puc fer un 0,6. Intro, i pam, aquí ha canviat alguna cosa. He deformat la malla, he fet que els numerets que veiem abans pintant els he canviat manualment, un a un. I això de què em serveix? Doncs puc anar jugant. Per exemple, puc baixar, perquè aquí tenim la barra que puc variar i varia de 0 a 1. I puc anar trobant un punt intermig. I crec, de fet, vaig a fer Ctrl+Z 2 cops, que hauria només de seleccionar una tira d'aquests vèrtex. I jugar amb ella. Seleccionar el shoulder, heu de seleccionar sempre un o varis d'aquests, llavors podeu jugar amb els seus números. I veieu que puc anar, no sé si es veurà, m'acostaré una mica més aquí, puc anar retocant com això afecta a la deformació, no? I de nou, això és una animació, per tant, sempre va bé veure-ho des de diferents punts de deformació. I és una mica això per acabar de depurar com s'està veient aquesta deformació i acabar de fer la forma que nosaltres busquem, perquè fer això amb el pinzell aquí és molt complex. Costa molt de trobar la forma final i tot el rotllo. Llavors, fer-ho numeret a numeret, quasi, ens va de conya, perquè ens permet un control increïblement gran de cada vèrtex. Llavors jo aquí, en aquest punt ja, que estic a 2 keyframes, està ja com tancat, jo vull que això estigui molt juntet ja al final, no? Llavors, per tal que això estigui juntet, hauria d'agafar tota aquesta tira de vèrtex
i dir-li al shoulder que tingui molta menys influència, de forma que s'ajuntin molt més, i fer el mateix amb la resta. De forma que el que és l'axil·la me la deformarà molt menys i això ens ajudarà a tenir un moviment més realista del braç, no? Quan el baixi. I repeteixo, això mateix ho podríem fer, si volguéssim, pintant, amb l'eina de pintar. Vale? Això sí que no seria cap problema. Però crec que això ens dona un nivell extra de control que jo no el coneixia fins fa poc i la veritat és que és magnífica. I això ja depèn de cadascú de com es senti més còmode. A mi, per exemple, el pinzell em deixa una mica vengut perquè hi ha certs punts o certes zones, com aquí sota l'axil·la i tal, que em costa molt pintar sense liar-la més. Llavors, aquesta opció a mi m'és supercòmoda, és una mica lenta d'utilitzar i tal, però un cop t'hi acostumes és fantàstica. Llavors tindríem, per exemple, aquesta bola. Aquesta bola aquí s'està deformant moltíssim, cosa que no hauria de mantenir la forma de bola, i per veure què està passant anem a activar les textures i anem a desactivar el material per defecte. I realment la bola, si no es deforma res, està com en aquesta zona central d'aquesta espècie de forma d'ull, no? Però aquí veiem que es queda com una mica fora. Llavors, doble clic i selecciono tota aquesta mesh, que com està separada de la resta de la mesh, jo si faig doble clic aquí, bueno, ara patarà tot, però em selecciona tot el cos del personatge. Sempre que faci doble clic em seleccionarà tot amb els vèrtexs, vale? Llavors és el que busco, vale? Seleccionar tot això. Vaig a fer un control save, per cert, de guardar, perquè porto ja uns canvis que m'interessa que no perdre, vaja. I amb tot això d'aquí necessito saber ara a què ha de fer cas aquesta bola. Si el shoulder, si la clavicle, el chest, a què ha de fer cas, no? Anem a provar a seleccionar el primer del shoulder, llavors baixar, amb la rodeta estic baixant, l'únic que va molt de lag, vale? Perquè ara tinc molts vèrtexs seleccionats i va molt més lent. Clico al final, amb el shift mantingut, llavors moure tota la columna per retocar-la i jo li dic, vale, vull un 0,6. Intro. I ara veieu que la bola ha canviat de lloc. I de fet, a veure que deixi de laguejar, me l'ha descol·locat massa, ara està com massa descol·locada, no? Així que anem a provar en comptes d'un 0,6, a provar un 0,4, per exemple. Vale, 1,4 és massa lluny, ara s'ha tirat cap a l'altre cantó, anem a provar un 0,5. I aquí l'únic que estic canviant és la quantitat d'influència que té del shoulder, és a dir, de l'os que hem rotat perquè baixi tot el braç, aquest d'aquí. Vale? I com el segueix a la meitat ara mateix, doncs queda bastant centrat. Vale? Això és anar-ho descobrint i anar-ho provant amb el vostre propi personatge. I veureu que s'entén un cop ho vas provant. Vale? La bola queda perfecta, ja ens encaixa fantàsticament, ja sembla que formi part del traje, no? I aquí potser m'interessaria aquesta zona d'aquí que no es desinflés tant, perquè quan es tanca es desinfla, no? I potser m'interessa que no es desinfli tant. Al final, una mica la clau de tot plegat és que hi hagi com un smooth, no? Que vagi com suaument cap a una zona més mòbil que una altra. Si jo faig que un vèrtex es mogui molt, cantarà molt l'atenció, però si faig que a poc, a mesura que m'apropo a l'os que sigui, es va movent més i més, m'ajuda a que tingui sentit, no, el moviment? M'ajuda a fer-lo més realista. Aquest d'aquí baix, per exemple, hauria de tenir molt poc moviment per part del shoulder. Aquests d'aquí dalt, per exemple. Vigileu amb la selecció aquesta així, perquè tornem-hi, perquè si jo selecciono així, també estic seleccionant darrere. Aquests d'aquí també els he seleccionat. Perquè això no passi, doble clic a aquesta eina d'aquí i Camera Base Selection. Quan li cliques aquí, bàsicament, quan fas una selecció, mira la càmera i diu, vale, tot el que tu veies, usuari que està utilitzant Maya, és el que t'he seleccionat. Res més
que no veiessis. I ara ja no em selecciona res més. Vale? Depèn de com vulguem fer les seleccions, anirà bé una cosa o altra. Per ara em va millor això. Vale, bàsicament el que estic lluitant en aquesta zona és que es mantingui bastant el pectoral, no? Que la forma aquesta que tenia de pectoral es mantingui bastant i crec que ho estic aconseguint força. I anar jugant amb el pes del shoulder, de l'os aquest que estic rotant, a la resta d'elements. També podria seleccionar el clavicle i canviar-li el pes. Però com estic rotant el shoulder em va millor per entendre el shoulder que està passant. Llavors aquí potser treballaré el mateix, que es mantingui una mica l'esquena. Perquè aquí tenim un os que va bé com mantenir-li més la forma, no? Anem a baixar-li la influència i a partir d'aquí anem treballant. Vale, doncs prou bé. He aconseguit una cosa que m'agrada bastant com es veu. Es podria seguir arreglant i retocant i tot el rotllo. Però deixa'm comentar una cosa. Si jo, per exemple, selecciono... Són coses que se'm van acudint a mesura que vaig treballant, no? Si jo, per exemple, selecciono aquest, no? I li dic al shoulder, no, aquest de shoulder no vull que tingui res d'influència, 0. Què passa? Que desapareix d'aquí, de la columna, vale? Si cliqueu 0, desapareix. Com tornem a ficar aquí el shoulder? Doncs venim a Options i aquesta opció d'aquí, Hide 0 Columns, la desactivem. Què ha passat ara? Que ara ens ensenya en columnes tots i cada un dels ossos que existeixen en aquesta escena. Per tant, ara hem de buscar el shoulder de la L, de l'esquerra, vale? El shoulder, així que anem a buscar, està aquí, i li puc tornar a posar una xifra, per exemple, 0.6, que és que crec com estava. Li fico 0.6 i ara puc tornar a Options i Hide 0 Columns, llavors tornaré a tenir aquí el shoulder. Això, mira si està correcte. Sí, més o menys. Estava correcte. Doncs això, vale? Per trobar-lo és una forma. L'altra és tancar aquesta eina. Vaig a guardar ja que hi soc. Important, deseleccionar qualsevol vèrtex que tinguéssiu seleccionat clicant fora de l'escena, però si en teniu seleccionats, per exemple, tinc aquests... Ui, que em veu una ruta. Tinc aquests 4 seleccionats i clico l'eina de pintar. Automàticament l'eina de pintar, quan selecciones algun vèrtex, es limita a aquells vèrtex que has seleccionat. I si jo vull pintar per aquesta zona, no em deixarà. Vale? I només em deixarà pintar aquests 4 vèrtex. Anem a comprovar-ho. Pujo l'opacitat al màxim d'esborrar, o sigui, el valor, de posar valor a 0. I amb aquest sí que em funciona. M'ha posat els valors a 0. Però, si vull pintar amb valor 1, per exemple, per aquí fora, no em deixa. Però aquí sí. Fixeu-vos que aquí sí que em deixa pintar, vale? Aquests 4 em funcionarien, la resta no. Tingueu en compte. Com sortim d'aquesta eina? Tornem aquí dalt, cliquem a la malla aquesta i en principi ja, si fem doble clic un altre cop, ara ja no tinc seleccionats, ja no es veuen els 4 vèrtexs seleccionats, ara podria tornar-hi a treballar. Perfecte, jo crec que tenim aquí un bon moviment de una mica l'espatlla i el braç. Anem a fer, de fet, l'espatlla, ja que hi som. O primer el coll, potser primer faré el coll. Per seleccionar el coll, no, deixa'm guardar abans. Quan guarda sempre es treu el color, no sé per què. Per seleccionar el coll podem buscar-lo en aquest llistat. Que estaria, si tanquem shoulder, estaria aquí, neck, vale? I fixeu-vos el neck tot el que agafa. És una barbaritat. O podem, com ja sabeu, doble clic no, clic dret a sobre l'os, vale? Just a sobre l'os, i podem select influence. Si vull seleccionar aquest, ha d'estar just a sobre l'os, si no, no. Select influence. Mantenc el dret, select influence. Sempre podem buscar-lo pel llistat, fins i tot literalment buscar-lo, escriure'l, vale? Que això també és molt útil. I per això era super important nombrar els ossos, perquè primer estem treballant amb aquesta eina que ens ensenya els noms i ens és útil, però segon, el Component Editor literalment que només veiem els noms. Bé, abans de treballar amb el coll, a mi m'agradaria animar-lo una mica, vale? Per veure els moviments i per veure si m'encaixa o no. Llavors, aquest, per treure-li l'animació, podríem venir aquí i borrar els keyframes, o una forma més fàcil és seleccionar aquesta zona on hem fet keyframes, imprescindible, tornem a la línia de temps, que estiguem al frame 0, perquè si no, si jo deixo em quedo al frame 10, vale? I tinc el personatge així com plegat, com un Playmobil, i llavors vinc aquí, clic dret en els frames que tinc jo amb els keys creats, no? Com amb una animació, i
vinc aquí i li dono Break Connections, m'elimina l'animació, però em manté on estaven aquestes coordenades que jo havia animat, és a dir, es queda el braç cap a baix i no m'interessa justament, m'interessa que el braç estigui cap a dalt. Per tant, sempre des del frame 0, que sempre serà com el rig per defecte, no? I el frame 10 doncs, ja el moc on sigui, però sempre el 0 estarà rig per defecte. Llavors vinc aquí i Break Connections. I ara sí que el braç ens ha quedat on sigui i ja si em moc per la línia de temps no s'anima, no hi ha res animat, ¿vale? I anem a animar aquest coll d'aquí. Frame 0, fem keyframe al rotates, ja que els tinc seleccionats, key selected. I anem a fer una mica de rotació amb la E. Podem fer, abans movem-nos a la línia del temps, fem 10 keyframes, que es mogui el coll cap aquí. El frame 20, no el keyframe, que abans he dit 10 keyframes. El frame 20 el movem cap a l'altra banda. El frame 30 el movem endavant. I el podem tirar així endavant, per exemple. Però llavors aquí, espera't, com no m'ha fet keyframes, aquest és 0 i aquest és 0, important. Vale, ara. Si ara tenim el tio es tira a l'esquerra, bueno, tira a la dreta, a la seva esquerra, mira avall, i ara puc fer aquí que miri amunt. No, una mica amb el coll. Sobretot és per veure el coll, ara mateix aquests moviments no són massa realistes del personatge. Però bueno, és per tenir una idea de tot el que està movent. Ens ajuda molt a veure que aquí, si tu mous el coll, no mous el pit així, ¿vale? No et surt aquí un alien o alguna cosa així. Llavors, per això va molt bé fer certs moviments, marcar un keyframes i demés, i així, un cop tu ja surts de seleccionar aquest os, tu pots ja seleccionar la pell, entrar a l'eina de pintar influències, i el puc anar movent i dir, vale, clarament, valor 0, opacitat 100, eina quadradeta, i anem a eliminar aquí totes aquestes influències inútils que m'està creant el propi programa. Anem a eliminar tot això, després ho suavitzarem, òbviament, i aquí darrere que tampoc ens interessa. I aquí hi ha una bola que està influenciant, si us hi fixeu, està pintada, també fora, no sé si per sota, a veure, anem a buscar-la per sota, sí, mira, justament, perquè les boles entren dins del cos, aquí tenia una mica d'influència encara. I aquí de nou aquesta bola també, la de davant, també l'estava influenciant. Vale, eliminem tota influència. Fantàstic. I aquí m'ha quedat una cosa rara. Si us fixeu, com no està suavitzat, de cop es mouen molt uns edges, sí, uns vèrtexs i altres no, llavors es deforma tot moltíssim. Això ho podem arreglar, òbviament, amb una mica de shift i clic, i anem suavitzant, potser fins i tot amb una eina més suau, i baixant una mica l'opacitat. Anem suavitzant aquest moviment de coll. Potser aquí no caldrà ni obrir el component editor. Aquí, per exemple, veiem un vèrtex com molt tocat, no? Però realment, encara que el suavitzi, no queda bé. I això segurament perquè té alguna altra influència. I aquí podem entrar, tanquem l'eina aquesta, cliquem aquí dalt a l'esquerra en el ratolí, llavors ja sortim de l'eina aquesta, és que si no, no sé com sortir. A veure. Si faig esc no surto, si faig clic fora no surto, clic dret tampoc, si tanco això tampoc. No sé com sortir d'aquesta eina sense clicar aquí, però bueno. Vale, clico fora, anem al mode vèrtex, vale? Mantenint el clic dret, entrem a vèrtex i seleccionem aquest, per exemple, aquest mateix, i obrim el component editor. Què ens està influenciant aquest vèrtex? Doncs el coll, amb un 0,4, la clavícula, que és aquest os d'aquí, amb un 0,1, i el chest, amb un 2,5. Jo crec que aquí la clavícula no hauria d'estar influenciant a tota aquesta zona. De fet, ara que sabem què ens està influenciant, jo entraria de nou, deseleccionaria qualsevol vèrtex, entraria en l'Object Mode i clicaria de nou a l'eina de pintar i entraria en les influències de la clavícula. Select Influence, i ara veiem que realment era aquest el que ens estava afectant aquest moviment estrany, no? Per tant, selecciono de nou el requadre, 0, opacitat màxima, anem a borrar d'aquí les influències d'aquesta clavícula, i de nou la clavícula, hòstia, arriba molt avall,
crec que no faria falta tant, però bueno, per ara toquem zones del coll, després animaré la clavícula i miro realment si les influències que fa són positives o negatives. Però bueno, la zona del coll almenys ja la tinc totalment salvada d'aquesta clavícula que m'estava putejant. I per cert, tot el que vagi arreglant, si us hi fixeu, ho estic arreglant de la banda dreta del personatge o el que seria la seva esquerra. La nostra dreta si el mirem de cara o la seva esquerra. Perquè després faré un mirror de tot això que jo estic arreglant per aquí. Faré un mirror a l'altra banda i quedarà arreglat a l'altra banda. Vale? Per tant, només arreglaré una mà, només arreglaré un braç, només arreglaré una cama i només arreglaré mitja cara. Perquè després faré el mirror i tot hauria quedat més o menys arregladet. Si farà falta potser algun smooth en algun punt i tal, no? Perfecte. Tornem al coll, select influence, i aquí al coll també estic veient que m'agafa part de la cara i no m'interessa en absolut, així que anem a eliminar influències de cap i sobretot de la cara. M'agafa un tros gran de la galta, m'agafa tota la mandíbula part inferior. I la barbeta tampoc. Realment la barbeta és independent, no depèn del coll. Una mica, potser, en certs moments, vaig a baixar una mica la mida del pinzell mantenint-la bé. No, aquí sí que m'agradaria afegir una mica d'influències. Valor 1, amb l'opacitat baixeta, i llavors ja vaig afegint una mica d'influència. Ja també vaig fent smooth. Pugem l'opacitat per fer smooth va millor que sigui alta, perquè si no l'smooth és molt lent. Vale, i tot això que estigui ben suavitzat perquè no hi hagi, com hem vist abans, moviments molt bruscos entre vèrtexs propers, no? Vale, una cosa així. Aquí també veiem el mateix problema que veiem en l'altra banda, perquè aquí aquesta clavícula també està molestant, però cap problema perquè de nou farem mirror, per tant, si la banda esquerra del personatge va bé, ja no ens preocupem per la resta. Jo crec que funciona bastant bé, eh? Aquí potser sí que tindríem més problema. Aquí hauríem de fer una mica de smooth. Potser seleccionar... Vaig a guardar abans, Ctrl S per guardar. És que m'ha patat diversos cops quan faig això de clic dret, mantinc i selecciono una influència. Moltes vegades és aquell moment que em peta. Vale, aquí tenim el pit, òbviament he seleccionat l'os del pit, vale? Estem en el chest. Òbviament vull que aquí tingui influència, però és que té moltíssima influència. Aquí anem a pujar un moment al coll i a borrar influències. Valor negatiu, opacitat bastant alta, a borrar influències de tot el coll, fins i tot, que ens està influenciant. No hauria, en absolut. El chest, o sigui, el teu pit no controla el teu coll. I anem borrant tot això. Òbviament sí que faig aquí un 360, sí que faig totes les bandes, però perquè simplement m'ajuda més a veure si queda bé o no, sabeu? Vale, aquesta zona d'aquí sí que potser m'interessa que vagi una mica més arrelada, perquè si no, quan gira, fixeu-vos que ara gira com quasi si fos una peça separada del cos. Llavors per això va bé fer uns smooth, anar smoothejant tota aquesta zona. Farem el pinzell una mica més grandot, l'opacitat bastant alta la tenim, perfecte. I anem smoothejant tot això, anem baixant. Smooth aquí potser ens ajuda també a veure els números, així veurem que l'smooth realment va baixant els números alts i va pujant els números baixos, no? D'alguna forma va intentant regularitzar tot a partir dels seus veïns, és a dir, si aquí no hi ha cap número, és que és 0, i quan jo passi el pinzell, aquest 0 el convertirà en una mica alt respecte al seu veí, que és 0,5, vale? Per això ens va bé l'smooth, perquè així aquests canvis bruscos, que sembla que siguin dues peces separades, ens els elimina. Pel que diu Sarkamari, que és aquest canal que jo he estat seguint per aprendre molt més de rigging i poder-vos fer aquestes classes una mica improvisades, ell diu que aquest procés són diversos dies de només dedicar-se a això durant jornades laborals senceres.
per aconseguir bons resultats. I moltes vegades parles amb l'animador per dir-li, a veure, quan tu hagis d'animar aquest personatge, què et sembla aquest moviment, no? És massa poc, etc. I així, si estàs en contacte directe amb l'animador, és molt més fàcil després evitar possibles inconvenients durant la feina d'animació, no? El bo és que aquí els animadors sou vosaltres mateixos, el dolent és que no sabeu exactament què esperar-vos, perquè no teniu massa coneixement de com ha de ser un rig, com ha de ser el seu skin, per tal de després, quan vulgueu animar, que us surtin bé les animacions. Això ho aprendreu ara amb la feina que esteu fent. I per desgràcia hi haurà una nota que pengi d'això i que us putegi en aquest sentit, però almenys sortireu apresos d'aquest tema, no? Que sempre és positiu. A veure un moment la influència del coll, ara un altre cop, perquè jo diria que aquí també l'hauríem de baixar una mica més. Anem a valor 0, opacitat baixeta, anem baixant per aquí valors. Això potser sí que m'estic veient ja limitat per la eina. Anem a entrar de nou a vèrtex, anem a seleccionar aquests d'aquí, tota aquesta tira d'aquí de vèrtex, i anem a veure com puc solventar amb el Component Editor la influència d'aquests vèrtex aquí. Aquests vèrtex es veuen influïts per bastants ossos. Tenim el chest, que ok, el cap, que realment el cap no hauria d'influenciar aquests ossos en absolut, 0 pel cap, i així l'eliminem de la llista. La clavícula, que realment clavícula, no. Així que fora clavícula també. I l'altra clavícula tampoc. I després tenim el coll i el chest. Vale, anem a posar tot en una mateixa xifra, per exemple, 0.5, anem a posar-lo a la meitat. Perfecte, i ara anem a jugar amb aquesta xifra, a veure si podem aconseguir treure-li com potència de control al coll i que en guanyi el chest. I anem a fer aquesta línia d'aquí. Aquest d'aquí també li eliminaria, no sé parlar, el head. No ha de fer res aquí al cap, això és el coll. Ja veieu que s'ha regularitzat bastant. De fet, deixa'm mirar un moment el head, que potser també me l'està liant bastant en aquesta zona, perquè està molt a prop realment l'os del head. Llavors sortim d'aquest mode, entrem en Object Mode i doble clic a l'eina de pintar. I anem a seleccionar, abans guardo com sempre, l'os del cap. A veure si me'l deixa seleccionar. Select Influence. Vale, aquí veiem el problema. Estava seleccionant el coll, el cap no hauria de seleccionar mai el coll. Així que Value 0, Opacity 100% i anem a treure-li influències del coll. Perfecte. Jo crec que estem aconseguint aquí un bon moviment. Si us hi fixeu aquí, si jo aquí afegeixo... Bueno, aquest no sé realment per què es veu així. Anem a tornar a sortir de l'eina. Que anava a dir alguna cosa, però no estic molt segur del que anava a dir. Jo crec que aquí hi ha alguna cosa influenciant que no hauria. Anem a seleccionar aquests, obrim el Component Editor i veiem que hi ha una d'allò del coll, que el coll té el màxim quasi 0,999 en alguns. Anem a baixar-ho 0.7 a 0,7. Ui, m'he ficat dins. 0,7 no canvia res. No està canviant en absolut això, encara que jo ho baixi. No està canviant en absolut. No, hi ha molts que no es volen moure, No sé per què. No entenc res. No m'havia fet mai, això. A veure, anem a Object Mode, tornem a entrar a l'eina de pintar. Anem a veure la influència del coll. No m'ha seleccionat bé el coll. Aquí, Select Influence. Ara sí que m'ho mou.
Anem a seleccionar influències de la clavícula, per exemple. La clavícula aquí no fa res. Anem a seleccionar el chest. Vale, el chest sí que fa cosetes per aquí. Ara. No sé què feia el chest, de veritat. Anem a suavitzar això molt. Ara queda millor. No sé què estava passant, la veritat, però ara ja queda molt millor això. Ara ja baixa normal, perfecte, i ens queda un coll completament acceptable. Fantàstic, doncs tenim el coll arreglat, anem a per la clavícula. Guardem. Ja veieu, aquest tutorial comença a ser repetitiu, perquè ara ja és canviar sempre entre eines i canviar els valors que influencien el que estem fent. Vale, sí, ja deia jo que anava molt ràpid. Sortim de l'eina, anem a borrar les animacions del coll. Per tant, ens posem en el frame 0, que serà el frame on està tot perfectament sense moure's, i seleccionem els 3 rotates, que són els únics que hem fet keys, i break connections. Fet això, comprovem movent el timeline que no estigui res animat, anem a la clavícula i fem un keyframe de nou a la rotació. I agafem, passem al frame 10 i movem una mica això cap a dalt, per exemple. I després podem moure-ho cap a baix una mica. Perfecte. Al final, potser una mica més i tot. Fantàstic. Doncs anem a veure quines influències té aquesta clavícula, que crec que l'està liant molt per aquí a sota. Així que ens posem mans a l'obra. Comencem amb aquest mateix, amb aquesta... Està en el frame 20. I entrem, seleccionem la malla, i entrem ara sí a l'eina de pintar. Vale, primer veig que la clavícula té molt poca, però algo d'influències per aquí no hauria. Anem a borrar-ho tot, seleccionem el quadrat, valor 0, opacitat 100, pinzell enorme, i anem a pintar tot això. Bola d'aquí. La bola aquesta no me la toquis, xaval. I vale. I aquí veiem el problema, que és que té aquí molta força i de cop 0, no? Passa de 5 de força aquí, que es veu poc, però hi ha un 0,52 a 0, perquè aquí no surt ni número. Per això, de cop, explota tot. Jo el que faria aquí és valor 0, baixem molt l'opacitat, baixem el tamany del pinzell i comencem a pintar aquesta zona d'aquí per eliminar les seves influències. Vale, guardem un moment i selecciono la influència del braç en aquesta zona i és això el que ens dona problemes aquí. Però clar, si això ho retoco, després quan baixi el braç no queda tan bé. Llavors per ara ho deixaré així, però pendent d'això potser quan ja estiguem en un punt més avançat del rig potser s'ha de venir a canviar de nou tota aquesta zona. Si veiem que et dona molts problemes, baixant una mica la clavícula que ja ens ho deforma tot, vale? Per ara ho deixo així. Vale, doncs fet això, sortim d'aquí, tornem a entrar a la clavícula, anem al frame 0, seleccionem tot això i Break Connection, ja ens ho coneixem de sobres, portem un rato fent exactament el mateix. Anem a seleccionar la malla un altre cop, anem a la pintura, seleccionem l'os del colze i anem a veure quines influències té. Vale, jo crec que bastant bé l'os del colze. Potser borraria aquí aquestes una mica, que no ha de fer res per aquí. I després mirarem la bola i tal. Però bueno, anem als dits, que és lo interessant. Jo crec que això ja és repetir una mica el mateix procés. Òbviament totes les parts del cos són una mica diferents, però al final entrem en la mateixa dinàmica. Moure-ho i veure com podem millorar la forma que fa quan rotem o quan movem un os. Anem amb la mà i anem als dits, que serà una zona complicada perquè és molt petita, has d'estar donant moltes voltes i aquí t'hi estàs un bon rato. Sortim de l'eina, anem a seleccionar ossos i anem a rotar aquests ossos.
Per tant, anem a seleccionar els 3 i farem un key selected, vale? I anirem al frame 10 i rotarem aquests dits. Vale? Ja veieu que tenim problemes serios amb la rotació d'aquests dits. Anem a posar-ho per aquí, aquest el rotarem així, i aquest el rotarem així. Mare de Déu, com es veu influenciat per altres ossos i de més. És interessant veure-ho així a temps real. Vale, hem fet aquesta animació, així que podem tornar al punt original i seleccionar aquest dit. I aquí ho farem diferent. Aquí partirem de seleccionar primer tots els vèrtexs, així que entrem en l'eina de vèrtex i de fet vaig a posar un wireframe que em serà més fàcil seleccionar-ho tot i seleccionarem... Bueno, potser em va bé... A veure... Vale, primer de tot, si jo faig així, o sigui, jo entro en el mode vèrtex de la meva malla i jo faig així per seleccionar tots aquests vèrtex, per defecte Maya diu no. Tu quan has fet així volia seleccionar ossos, veritat? I sempre ho farà. Com fer perquè no es seleccioni ossos Maya? Doncs venim aquí dalt, al costat d'aquestes 3 icones, tenim un desplegable que si cliquem, se'ns obre tot això. I aquí podem clicar aquest, Select Join Objects. Si cliquem, ja no ens el seleccionarà. Ara jo ja no puc seleccionar mai els joins, per molt que ho intenti, vale? I això ens ajuda que ara entro a la malla, entro en el modo vèrtex i selecciono tots els vèrtex que jo vull. I ara vull seleccionar-los a sota i si t'hi fixes no me'ls està seleccionant perquè hem canviat aquest tema de l'eina. Doble clic a l'eina i Camera Based Selection el desactivem. Tornem a fer la selecció i ara sí que ja m'agafa els de baix també, vale? Vale, acabo d'agafar tots aquests vèrtex. D'acord, tots aquests. Vale, jo crec que aquests són els que vull seleccionar primer. Tots els del dit, pròpiament dit. Aquí tenim alguns que em deixo, però ja estarien com més per la mà, llavors no m'interessa tant. I anem a veure quines influències tenen aquests. Un munt. A veure, en principi n'haurien de tenir 3, que és el índex A, índex B, índex C, vale? L'os índex A, l'os índex B i l'os, o sigui, l'os de l'apòstrof os, índex C. El middle, per exemple, que és el següent dit, no hauria d'estar, no aporta res. Vale? I després tenim el wrist, que és la mà. Vale? El wrist és l'os de la mà, que és el que mou tota la mà. Per tant, el wrist, en aquest cas aquí tampoc ens interessa, no hauria de tenir ningun efecte el wrist. Així que agafem d'aquí, fem clic en aquest, trigarà una estona perquè són molts vèrtex, ara els que tenim, shift clic aquí, llavors seleccionem com la filera, vale? Llavors rodeta del ratolí cap a baix, vaig baixant, anirà molt laguejat, com veieu, va baixant quan vol, vaig baixant, shift clic aquí sota. Llavors automàticament, com he fet primer la selecció horitzontal i després la vertical, m'he seleccionat tots. No m'interessa ni que hi hagi influències del dit middle, que seria el següent, ni del wrist, així que tot a 0. Prendre pel sac, deixeu-me de molestar. Perfecte. Ara anem a ser una mica més explícits. Anem a mirar, per exemple, aquesta part final del dit només hauria d'estar influenciada per l'os final. Volem que quan aquest os roti, tot això roti amb ell. Per tant, que tingui influències de l'A i del B, quan hauria de tenir només del C, de l'os final, no ens interessa, així que seleccionem el primer, rodeta, lentíssim això, shift clic al final, i aquí en comptes de 0 ara posem 1, volem tota la influència a l'índex C, l'últim os del dit. Perfecte, ara ja queda això arreglat. Llavors aquí tenim els intermitjos, vale? A veure si tanquem això un moment. Tenim com 3 loops, vale? Vaig entrar en l'edge, vale? Per seleccionar edges. Tenim el loop del mig, que aquest seria el loop justament de l'os, on rotaria l'os. Tenim el loop anterior a l'os i loop posterior a l'os. Vale? Això què significa? Que quan roti aquest dit, vale? Anem a rotar-lo una mica, quan vagi rotant aquest dit, volem que aquest marqui com el punt de rotació i aquests acompanyin a la rotació. Vale? No sé si m'explico, no sé si s'entén. Però bé, anem a fer, per exemple, aquest del mig. Sempre intento entrar amb 1 a seleccionar els vèrtexs, com si fos això a Blender. Anem a seleccionar tots els vèrtexs aquests, vale? I anem a obrir de nou el Component Editor i aquests vèrtexs li diré, vale, aquests d'aquí fes cas
aquest os que veníem aquí davant taronja, que seria el C, i, si no l'hagués ja, del B, que seria aquest anterior. De l'A aquí no pinta res, així que primer l'A seleccionem 0. Fora A. Ens queden el B i el C i ara vull que sigui 50-50. Així que 0,5 a qualsevol dels dos, perquè m'igualarà 0,5 en un i 0,5 a l'altre, així ho iguala i tot queda a 1, no? El total sempre queda a 1. I ara tindria el 50% de potència o d'efecte d'un os i de l'altre, perquè aquesta rotació sigui suau, no? Entre els dits. Podem veure-ho aquí millor. Si jo fes que tota aquesta rotació fes cas a l'os anterior, és a dir, ho tiro més cap al 0, veieu que va rotant tot el loop i es posa més com està aquest os, més encarat a com està aquest os. Si ho faig al revés, rota més com està aquest segon os. Veieu una mica el que estic intentant explicar-vos, no? Potser no, No en tinc ni idea, espero que sí. Llavors jo el que busco és normalment el loop del mig que sigui 0,5, llavors els del voltant, aquest que sigui 0,7 o 0,8 d'aquest, perquè encara tingui una mica d'influència a l'anterior, així el gir és més suau. Per tant, índex A 0, no volem influències de l'índex A perquè està molt lluny l'índex A d'aquí, que seria el primer os del dit. I després de l'índex C volem una influència del 0,8, 0,7. Jo posaré 0,7 i a veure com queda el gir. És a dir, volem 0,7 d'aquest os i 0,3 de l'os anterior. En canvi, aquest loop anterior volem del revés. Volem que tingui més influència d'aquest que d'aquell. Per tant, aquest tindrà 0,7 de l'índex B. Però de l'A el borrarem, que de l'A tampoc en volem aquí. Fora A. Ja veieu que es va recol·locant i va guanyant com forma tot això. L'índex C volem que tingui... No, l'índex A, ho faré des d'aquí. L'índex B, perdó, volem que tingui un 0,7 d'influència. Perfecte. I aquest dit ja ha guanyat moltíssima, moltíssima forma. No ho veiem abans, però realment aquest dit estava bastant malament. Aquí veieu com el dit fa una curva així molt bèstia. Hauria d'acabar recte. Si vosaltres tanqueu el puny veieu que els dits van rectes, rectes i rectes. No van amb aquesta corba. I això és per les influències, que estan malament. Simplement s'han d'arreglar. Fantàstic. Anem a tancar això un moment i anem a sortir d'aquest mode, Object Mode. Anem a tornar a veure això normal. I vaig a forçar una mica més aquest... no puc seleccionar els ossos, ara sí. Anem a forçar una mica més aquesta rotació. Això ho deixaré més o menys així, això ho roto molt més i això ho roto molt més, que tinguem un puny molt més tancat. Que sigui bastant bèstia, potser portar una mica més al límit per veure realment com funcionen aquí els loops i tal. Per exemple, aquí anem a seleccionar els vèrtexs, aquest i aquest, per exemple, i torno a obrir el Component Editor, podríem fer que aquest d'aquí, aquest os d'aquí, tingués menys influència, 0,6, no, del revés, més influència, 0,8. Que quedi encara més, potser no 0,8, però por ahí, I així ens inflarà una mica més, perquè els dits solen ser regordetes i tal, i ja ens va bé, Aquests loops aquí veieu que està bastant trencat, bastant deformat, anem a arreglar-ho. Anem a seleccionar tot aquest loop d'aquí, per això entrarem primer a Edge, doble clic i em selecciona tot el loop, és l'uva dels dits que fan loop. Llavors, per transformar-ho en vèrtex, perquè ara mateix ho tinc seleccionat com amb edges, i aquí no em surt res realment, amb això no podria fer res, perquè no m'apareixen ossos. Control, clic dret, i m'obre aquest menú, si m'entenc, i els puc transformar aquesta selecció a vèrtices. A vèrtices, patapam, i m'ho torna a vèrtices. I ara sí que m'apareix tot. Primer, l'índex A en aquesta zona m'interessa, perquè ja estem a prop de l'índex A. L'índex A és aquest rosa d'aquí. L'índex B és el protagonista d'aquesta zona, perquè és l'os que ho està transformant, i l'índex C aquí ja no ens interessa. L'índex C aquí no té res a dir. Així que índex C, hasta luego. Fora, ja ens ha deformat una mica més i ens ho ha tornat una mica més millor tot. I anem a igualar-ho 0,5 entre l'índex B i l'índex A. Com abans, aquest és el del mig, el loop del mig, i ens interessa que estigui enmig. Ara anem amb els loops aquests del voltant.
tornem a Edge, doble clic, control, clic dret, to vertices, i anem a eliminar el C, fora la força que tingui el C, i ja veieu que ens ha millorat moltíssim això, ho he flipat, i anem a dir-li que el B tingui una potència del 0.7, més o menys. I aquí dins potser haurem d'arreglar-ho una mica. Aquests aquí dins... A veure... Ja veieu que el dit s'ha ficat dins la mà, però bueno. Anem a fer que tinguin... Ho podem veure així, a temps real, per una influència una mica més baixa. Potser aquests d'aquí també els retocaria amb una influència més elevada del B, però bueno, ara ho veurem amb aquest últim loop. Tornem a seleccionar Edges, doble clic, el que ja estem fent milers de cops, control, clic dret, to vertices, i aquí ja no tenim influències del C, per exemple, així que nice, ja no ho hem de borrar, i anem a fer que el A, que és l'os aquest, el rosa, tingui una influència del 0.7, que més o menys ja la té, però li anem a dir, vale? Perquè ens ho iguali a tots. I ara anem a retocar aquests aquí dins, que sempre queden una mica més infladets i tal. Anem a agafar el 0.7 i anem a retocar-lo una miqueta. Perfecte. Fins i tot aquests jo faria una mica més de retoc. No sé què he fet. Seleccionem. Del revés, més cap aquí. Aquests més cap endins. Algo així. I aquests una mica més desinfladets. Que no se vengan tan arriba, xavales. Així, algo així. Perfecte, ja tindríem part d'aquest dit arreglat. Vale? Això s'haurà de fer amb tots els dits, òbviament. Només estem aprenent un. Però, almenys, a poc anem aconseguint uns dits ben parits. Bé, seleccionem edges, selecciono aquests edges, anem a ara aixecar el dit perquè si no em costarà molt seleccionar. Vale. Aquí l'edge, el loop del mig és aquest aquí. Aquest seria el loop del mig, el que hauria d'estar a 0.5. Aquest és el loop que hauria d'estar més a favor de la mà, perquè ja és l'os pare d'aquest dit, ja és la mà. I aquest d'aquí ja seria el loop que hauria de fer més cas a l'os de baix. Vale? La fórmula que hem anat utilitzant fins ara. Així que seleccionem aquest d'aquí. Control clic dret, to vertices. Veiem què està influenciant en aquest dit d'aquí. I aquí tenim influències de l'índex B, que realment no sé si m'interessa massa l'índex B aquí. Jo crec que no, així que li eliminem. Índex B, deixa'ns en pau. Tenim també influències del dit middle, que és el següent. Nosaltres estem amb l'índex, així que middle, a passear, no em toquis. I tenim ja el wrist, que seria la mà, vale? L'os pare, i l'índex A. Anem a posar això a 0.5 i a veure quina deformació ens fa ara quan rotem aquest dit. Vale, ara que hem posat a 0.5, aquí ens fa coses rares, però bé, anem-ho arreglant, vale? Anem a seleccionar aquest altre loop, el de sota, que ara costa molt més veure què estem fent perquè es queda com dins de la malla, però fins que no ho arreglem, això no es solucionarà. To vertices, lo de sempre. Vale, aquí tenim influències de l'índex B, que sí que m'interessa que n'hi hagi una mica, realment. Però potser no tanta, 0.1. Vale, que es quedi tot més, o fins i tot més, potser un... A veure, anem a pujar-ho bastant. Vale, no tant, que va. Aquí potser és 0, Aquí el que potser m'interessa és que tingui influències de la mà. Així que anem a buscar la mà, perquè no la tinc aquí. Hide zero columns no. I anem a buscar la mà. No sé si està ordenat per ordre alfabètic. Wrist, aquí està. Vale, la mà vull que influenci un 0.1, per exemple. Vale. Ja l'he donat i ara podem ja ocultar els que no estem utilitzant. I aquí veiem l'índex A, l'índex B, que no sé per què segueix apareixent. 0 índex B, desapareix. Vale, i ara ja tenim la mà, que és el wrist, i l'índex A, que és l'os
aquest que tenim més a prop, no? Anem a moure una mica la mà, a veure si podem aconseguir un millor loop. Vale, ja veieu que vaig pujant la influència de la mà i això va millorant una mica. Anem a seleccionar aquest loop d'aquí, que no sé... A veure si aconseguim seleccionar-lo, perquè estan tan a prop aquí que costa fins i tot trobar quin és el vèrtex correcte. Baixo per aquí. És que si obro la mà encara serà pitjor, no? Està tot més juntet, però crec que és aquest d'aquí. No me'l selecciona. Aquest aquí. Jo diria que és aquest. Llavors ja seria per aquí. Això sí que és una mica més facilet. Per aquí, per aquí. Potser si hagués seleccionat el loop me'l seleccionava bé, Però com no ho sé, perquè aquí hi ha un triangle. Amb els triangles a vegades es perd. Vale, aquí tenim influència del thumb. Aquests ossos estan influenciant aquí. No. A principi no, després ho veurem. Si ens fa falta quan fem el thumb. També tenim influències del middle, que realment tampoc ens interessa que s'influenci aquí el middle. Fora middle. I finalment tenim l'índex eye i el wrist. I el wrist volem que tingui bastanta influència aquí. Anem a posar-li un 0.8, per exemple, algo bastant loco. I a veure ara, quan fem la rotació aquesta, vale, ens faltarà arreglar aquí sota aquests una mica, no? Perquè queden com massa col·locadets. Però bueno, potser m'interessa que estigui així. Llavors anem a canviar aquests altres. Anem a fer que aquests tres, per exemple, tinguin bastanta més influència del wrist. Vale. I aquests d'aquí també. De forma que es doblegui sobre si mateix, però la mà es quedi bastant... Perquè si doblegueu veureu que la mà es queda bastant quieta. De fet, normalment aquesta zona d'aquí, la que estic com rondant, aquesta zona aquí també es doblega cap a dins. Perquè està com... O sigui, els ossos aquests comencen en aquesta zona d'aquí. I jo els he començat més aquí. Estaria equivocat, però sóc un novato. Jo ho accepto, No tot surt perfecte. Vale. Tot i que no queda malament, així. Vale, aquest sí que li traurem influència del middle. No té cap sentit que tingui influència del middle ni de l'índex. Fora. Que no es mogui. I aquí, a veure que no em perdi, aquí també tenim uns quants, tots aquests d'aquí, que es veuen influenciats per el dit, que no hauria. L'índex no hauria d'estar influenciant aquest. El middle, tampoc. El thumb, tampoc. I, bueno, després ho veurem, el thumb, perquè mou bastanta pell, el dit gordo. El wrist tot i el thumb B, encara menys, el thumb B sí que no. Vale, el thumb B seria aquest d'aquí, que aquest ja no influenciaria aquí. Si de cas aquest sí, potser movent la pell una mica, però la resta... Fantàstic. Ens tenim ja el moviment del dit, el primer dit, fet. Fantàstic. Anem-ho a celebrar? No sé com, però anem-ho a celebrar. La resta de dits seria exactament el mateix procés que hem fet aquí. Pots tornar enrere en el vídeo, passar el següent dit i tornar a començar amb aquest. I en comptes de quan jo digui índex, que és el dit que tenim ara, en comptes de jo dir índex, doncs hauria de dir middle, ring i pinkle, o... Era pinkle? Com era això? Sí, pinky, no pinkle. Per favor, Jo vaig a fer el dit gordo, vale? Que és el més diferent a la resta. I així també veiem aquí les influències i demés. Així que anem en aquests tres, anem a eliminar... Epa, tu no, tu. Anem a eliminar les rotacions, ens assegurem d'estar al frame 0 correcte i break connections. Ja no hauria de rotar aquest dit, fantàstic. Guardem, també importantíssim, porto una estona llarga sense guardar. Selecciono aquests tres ossos. Bueno, per ara, sí, selecciono els tres ossos per fer el primer key selected, i després selecciono aquest i anem-lo a rotar una mica com faria a la vida real, més o menys, perquè també vull rotar la resta. Llavors potser no hauré de rotar tant aquest i l'hauré de baixar més. Realment podríem, Primer rotarem aquest, que quedi ben rotat, amb angles de 90 graus, que és com el màxim dels dits, sol ser angles de 90 graus. Faré això, llavors amb aquest ja acabo de fer alguna cosa així.
Fantàstic, això jo ho puc fer. De fet, m'estaria tocant aquesta zona amb el dit. Així que, sí, més o menys ja seria això. Òbviament aquí. Així. Però sí, més o menys m'estaria tocant. Aquí tenim un problema i és que aquest os no se li està fent massa cas. Ja veieu que el dit va cap allà, en comptes d'anar cap aquí, que és cap on hauria d'anar, no? Així que aquí tenim problemes ja de relacions entre els ossos i el dit. No sóc molt llest perquè he fet totes aquestes rotacions sense fer keyframe. Bueno, he fet keyframe, però no m'he mogut en el temps. Llavors ho he fet tot en el frame 0. Molt bé, Didac. Algo així, vale? Tampoc cal que sigui la postura més realista de l'univers, sinó simplement que ens funcioni ja. Perfecte, ara sí que puc tornar a la posició original, que era el que volia ara, perquè anem a seleccionar la malla, anem a convertir la malla en vèrtex, per dir-ho així, i anem a seleccionar què anava a fer jo, Didac? Ah, sí, a posar-nos en wireframe i a seleccionar la herramienta lazo. Lazo. Vale, no, per aquí no. Ai, merda, els ossos. Tornem a seleccionar aquí. To vertex i seleccionem aquesta zona d'aquí. Vale? Per què aquesta zona d'aquí? I només perquè aquí tenim el loop central, vale? Sí, el loop central. Aquí tenim el loop de més enrere i aquí tenim el loop de més endavant del gir del dit. Per tant, tot això d'aquí davant hauria de ser 100% d'aquest os últim d'aquí, vale? De l'os taronja groc. Anem a mirar quines són les influències. Veiem que té influències de tot, no hauria, només del C, així que seleccionem el primer. Baixem amb la rodeta fins que ho baixi el Maya. Amb Shift seleccionem l'últim i el de sempre. Apliquem 0. Intro i a veure si hi ha això quan ho moc. L'agasso. Ahí va. Segueix sense seguir en absolut l'os. A merda, he posat 0 al C. No, Didac. M'he equivocat, just he fet el contrari. A més de 1 he posat 0. Ara sí, tot a 1. Es queda el thumb C aquí sol. I ara si rotem això, ara ja sí que el dit segueix l'os com toca. Ara ja es fica dins la pell, que és el que hauria de fer, hòstia, fer-se aquí ferides. Llavors, tenim aquí alguns loops que hauríem de solventar, com sempre. Comencem per aquests loops d'aquí. Per favor, és que com aquest dit no està recte, costa de fer la selecció recta, per això utilitzo el lasso. Anem a entrar al component editor i aquí farem que el thumb A, que és el primer os, l'os rosa, no hauria de tenir ninguna influència aquí baix, en absolut, així que seleccionem fora tot. I aquí farem 50-50, així que 0,5 pel thumb. I ara farem el joc, fantàstic joc de 0,7, 0,7. Seleccionem aquest 0,7 cap a l'os del final. Bueno, aquí tenim una mica d'influència del A. Fora. No, he posat 1. Vale, a veure si aquest cap ho faig bé. Elimino l'A. I faig 0,5. No, 0,5 no. Aquí seria el thumb C, que és aquest os d'aquí. Seria 0,7. 0,7. Perdoneu, ja comencen a afectar les hores. Vale. Aquest d'aquí serà 0,7 però pel B, per tant l'A l'eliminem de l'equació i al B li posem un 0,7. Perfecte. Anem a veure com això es comporta finalment amb la rotació. Vale, força bé, s'hauria d'apurar una mica i de fet és el que anem a fer. Sortim del wireframe i anem a mirar a veure si podem mantenir més aquesta forma en la mesura del possible. Per tant, anem a selecció normal, o amb la Q entres a selecció normal, i anem a seleccionar aquests tres, obrim el component editor. Anem a veure si podem canviar una mica les influències de forma que... Ai, això és el que busco. Una cosa així. Anem a seleccionar aquests tres. Selecciono de nou. I
Vale, una cosa així una mica més baixa. I aquest d'aquí el selecciono i més baixa. Perfecte. Ja tindríem aquí el nostre doblec de dit, jo crec que bastant correcte. I aquí ja canvia una mica la cosa. Aquí hem estat fent més o menys la dinàmica habitual d'aquesta zona d'aquí, però aquí ja comença a venir la mà i per tant els loops que fèiem i tal potser no ens serveixen tant. Anem a seleccionar tot aquest loop. Aquest loop hauria de fer cas única i exclusivament a aquest os, d'acord? Llavors anem a dir-li que faci 100% cas del thumb B, que és l'os que volem, 1, i acceptem. Vale? I llavors, ja veiem que ens ha canviat bastant, però és el que busquem, vale? Que al final aquest dit és així. Aquest d'aquí ja li posarem bastanta influència del B, però amb una mica influència del os A, vale? De l'anterior. He seleccionat tot el loop, és que em fa més mandra. Canviar d'eina, seleccionar els edges, passar dels edges als vèrtices, que no seleccionar tot el loop sencer, i fer-ho manualment. Vale, de l'A volem... Bueno, abans de retocar l'A, li eliminem el C, no volem res del C ja, aquí estem molt lluny. Del wrist tampoc volem res, aquí estem una mica lluny de la mà, per tant eliminem wrist. I del thumb B volem potser sí, un 0,8 o una cosa així. Vale. I d'aquests d'aquí, voldrem més. És a dir, el selecciono aquests de dins perquè mantingui més la forma i li direm que del B m'agafi bastant més. Fins a agafar bastanta forma, fins que s'infli una mica el dit, vale? Perfecte. D'aquí fora potser una mica menys i tot, perquè cobreixi millor. O bueno, agafarem d'aquí. No, però sí, també m'interessa que cobreixi millor això, Didac. Així que, ho desperlo jo mateix. Selecciono aquests i 0,8 passem a una mica més d'influència del B, vale, que és aquest, perquè ens agafi millor tota aquesta zona. Una mica més i tot. Que quedi més recte. Fantàstic. Jo crec que ens està quedant un dit interessant. Això no hauria d'estar tan enfonsat, per tant, dona-li més. Vale. Ja ha donat tota la potència. Està a 1 ara mateix. Perquè em quedi més pla, perquè aquesta zona és plana normalment. Però bueno, el dit ja suposo que venia així de forma. Correcte, ja tenia aquesta hendidura, així que ho hem de mantenir perquè ve per defecte, no podem canviar això. A no ser que ens posem a modelar nosaltres el personatge, saps? Vale, i la resta jo crec que funciona bastant bé. Anem a veure el plec d'aquí, potser s'hauria de retocar una mica més. Potser aquest edge d'aquí, anem a veure quines influències té influències del wrist, òbviament, del thumb B. Potser ja el thumb B aquí no hauria de tenir tanta influència, anem a baixar-li bastant a punt 1. Aquí estic veient que la bola, per exemple, aquesta es mou amb el thumb, cosa que no hauria. Anem a mirar quines influències té aquesta bola. Té influències del wrist, del thumb i del forearm. Del thumb no volem res d'influències en aquesta bola. Seleccionem la primera, baixem la rodeta, shift i seleccionem l'última, quan vulgui. I escrivim 0. Perfecte, fora. Ja no se'ns mourà quan moguem el dit, perquè ara es movia quan movíem el dit. I ara ja almenys ja no es mou. I aquí també hi ha alguns que es veuen influenciats per al dit. Però bueno, això potser ja ho podem canviar més de forma general. Si sortim d'aquest mode, tornem a Object Mode i doble clic a l'eina de pintar. Seleccionem, abans guardem, Ctrl S, seleccionem aquest os d'aquí i anem a veure quines influències té, que també influència per aquí, no volem. Value 0, opacitat 100% i anem a retocar això una mica. Perfecte, i el thumb realment tota aquesta zona no hauria d'estar influenciant. I aquí ja sí, baixem una mica el pinzell i suavitzem tot això una mica, que tingui ja influències, però l'ajustes. I aquesta bola veurem. Veurem perquè me l'està deformant moltíssim, moltíssim, moltíssim.
Anem a mirar el tema de la bola, sortim d'aquesta eina. Entrem en el modo vèrtex, doble clic. Posem les textures, per cert, així veurem on hauria d'estar la bola. Hauria d'estar a la zona que està, però sense deformar-se, si pot ser. Obrim el Component Editor i veiem que té influències del wrist, té influències del thumb, tant del B com de l'A. Anem a treure-li totes les influències del thumb B. Aquest no el volem. No volem influències aquí perquè crec que l'està deformant bastant per culpa d'això. Vale, tot i així segueix bastant deformat, així que anem a agafar influències del thumb A, que seria l'os rosa aquest d'aquí. Baixem. I anem a posar-li una influència de 0.2 a tot, de 0.2. A veure com queda. Vale. Ara ja no queda deformada perquè tota la bola segueix una influència idèntica als mateixos ossos, per tant ja no es deforma, perquè si els vèrtexs de més aquí de la bola es veuen més influenciats que els d'allà, es deformarà, però si tots són iguals s'hauria de mantenir la mateixa forma, no? I ara mirem, vale, hauria de seguir més el thumb, per tant anem a canviar aquest 0,2... És molt diferent, no? Potser sí que m'interessa que tingui una mica d'influència d'aquest os, llavors anem a buscar el thumb B i a ficar-li una petita influència. Per això, Hide Zero Columns desactivat, i anem a buscar el thumb B de l'esquerra, per tant, L, thumb B. Aquí el tenim, seleccionem el primer, seleccionem l'últim, 0.05, per exemple, molt poca, perquè tingui alguna d'influència, i amaguem les columnes que estiguin a 0 i ara ja els tenim tots aquí. Vale, a veure com queda això. Una mica d'influència de l'altra. Vale, deforma una mica la pilota, un palet, però guanya en el sentit de que acompanya molt millor a la malla. Afegim-li com el doble, més o menys, del que tenia ara, d'influència, del thumb B. Parlo per parts. I a veure... Bé, m'agrada, perquè ja segueix. Es fica una mica dins, però res xungo, la veritat. Jo crec que és el millor resultat que podríem aconseguir. I amb això ja tenim el dit índex i el dit thumb realitzats. Faltaria fer la resta, que no ho faré en càmera, tampoc hi ha cap necessitat d'anar-se repetint tant, que sempre aniria bé, però allargaria molt el tutorial i no fa falta. Ja tindríem el braç, anem a veure aquesta zona d'aquí, vale? Anem a doblegar el colze, a veure què tal queda, i per això doncs sortim d'aquesta eina, cliquem fora de la malla per tal de no seleccionar ningú vèrtex i entrem en Object Mode, ho guardem i entrem a l'eina de pintar. Seleccionem l'os aquest, bueno, és que sempre passa el mateix, sempre m'oblido de coses. Tanquem tot això, anem a eliminar les rotacions d'aquest dit. Per això haurem d'activar la possibilitat de seleccionar ossos, que la vaig de seleccionar de tant en tant. Selecciono els 3 amb Shift, agafo els 3 rotates, Break Connections, per sort estava el frame 0 perquè no m'hi he fixat, i ara ens assegurem que no hi hagi cap animació movent-nos una mica pel timeline, i ara sí que fem aquest, fem un key de rotació, anem al frame 10 i rotem això una mica bastant. Jo de fet m'arribo quasi al pit, fent això. Jo vaig provant, saps? Perquè al final sembla un humanoid. Si fos això un gos costaria més de saber quines són les seves limitacions. Vale, també et dic que aquest tio té més massa corporal que jo. Llavors potser hauria d'arribar per aquí, perquè té múscul i xoca amb el múscul. Aquí veiem algunes deformacions, com aquestes boles que es deformen una mica, però bueno, això és l'últim i tampoc és tan greu perquè és un element que cap personatge vostre crec que tingui, elements així enganxats a la malla del cos, no? Que es vagi deformant, jo crec. Però vale, tenim aquesta animació i tenim un moviment bastant correcte, Jo et diria que hi ha poc a arreglar aquí. Anem a treure la textura, costa molt més veure quins elements fallarien. Potser li donaria alguna de volum a aquesta zona, entraria amb els vèrtex.
No, és més, no, anem a entrar amb l'eina de pintura. Clic a la malla, òbviament sempre, doble clic, i anem a donar-li una mica més de força en aquesta zona d'aquí, perquè sobresurti una mica més, o tinc la teoria que sobresortirà una mica més. Value a 1, baixem molt l'opacitat per fer-ho molt subtil. Seleccionem aquesta eina, vale? Sí, jo donaria bastant per bo, Si hagués d'arreglar alguna cosa, més endavant es pot fer si cal. I després anem a eliminar l'animació aquesta que hem fet, vale? Anem al frame 0, seleccionem això, break connections, i anem a fer un moment la mà. Anem a fer un keyframe aquí, passem al frame 10, el que ja fem sempre, i amb l'W baixem una mica aquesta mà, més o menys així, vale? I a veure què tal ens funciona. Les boles, com sempre, es deformen un munt. Perfecte, tenim un bon plec, tenim una bona mà, així que aquest apartat també ha acabat. Control S i celebrem la victòria d'haver acabat també la mà. Didac, falten els dits. No has dit res, veritat? No té sentit. Què acaba de passar? What? Per què et torno a la posició? Control Z? No sé què he clicat, ben bé. Vale, Object Mode, anem a l'os, anem a eliminar, ara sí, ens posem al frame 0, anem a eliminar les connexions, perfecte. Vale, doncs què ens faltaria? Per exemple, tota l'esquena ens falta. L'esquena tampoc la podem doblar molt, llavors no és que puguem fer tipus això és impossible de fer, vale? Realment com doblaríem l'esquena és principalment a través de la pelvis, vale? Que aquí seria el root el que estem movent, una mica aquest i una mica aquest, però poc més. El control que tenim de l'esquena és realment pobre, vale? Llavors anem a intentar... A veure... Vale, perfecte. Anem a intentar fer un keyframe a tot això i a mirar què tal ens funciona l'esquena. O potser abans de l'esquena potser miraria la cama. Jo crec que ens serà més útil i és on hi haurà més problemes. Llavors anem a fer la cama. Farem un keyframe, en aquest cas ja no seria de rotació perquè anem a moure l'IK, vale? Que és una translació. Llavors translació, key selected, fantàstic. Anem al frame 10 i movem aquesta cama, l'aixequem així, si anéssim a fer una passa. I aquí veiem els errors, a mi sempre m'han passat amb tots els rigs que he creat, que passi això. Ja veieu també les boles que es tornen boges. Però si us hi fixeu, el cul manté moltíssim la forma. Això amb algun altre mètode, en aquestes opcions que parlàvem del bind the skin, si no haguéssim fet el dual quaternion i haguéssim utilitzat classic linear, segurament ens hagués desinflat molt aquest cul al fer aquest moviment. Perquè com aquest os, si us fixeu, rota moltíssim, s'emporta tot això i s'ho endú i deixa com tot molt recte. Vale? Bé, anem a arreglar tota aquesta zona. Anem a veure les influències... Per cert, perquè hi ha es veu un os aquí petit. Suposo que això és algo delicat. Anem a veure les influències. Seleccionem la malla. Eina de pintar. Seleccionem la cuixa, per exemple. I ja veiem aquí que té un munt d'influències que ens putegen a l'hora de quan puja la cama. Així que realment no hauria d'arribar tan amunt aquesta influència. Valor 0, opacitat bastant petita. I anem baixant aquests valors. Potser una mica més forta, l'opacitat. Anem baixant tot això. Molt més.
I aquí el genoll doncs ens funciona molt bé, la veritat. Hi ha unes deformacions molt bones, així que aquí ja ni tocaria res directament. La zona del genoll i per sota el genoll ens funciona molt bé. Així que ja que tenim el peu aquí dalt, anem a fer tota la zona d'aquí. Per això ho guardo. Anem a sortir de l'eina de pintar un moment. I anem a afegir més keyframes. En aquesta zona aquí ja serien rotacions, per tant seleccionem rotacions. Key selected. I anem al frame 20. I baixem el peu bastant. No sé si el podríem baixar tant, però bueno, alguna així. I ara mirarem a veure com queda. I després el frame 30 que torni a la rotació original i farem que del frame 30 fem un keyframe en aquest últim os, que serien els dits petits, i el frame 40 que això roti cap a dalt, per exemple. Tindríem aquí una mica diferents moviments de la cama per veure què podem retocar. Així ja no cal anar entrant aquí, rotar més i tal. Ara ja entrem aquí, anem a l'eina de pintar i anem a seguir pintant. Selecciono aquest os, select influence i anem a veure quines influències té. Realment té moltes influències cap a dalt, no hauria. El peu té influències a partir d'aquí baix, així que quadrat, opacity al 100%, value 0. Vale, ara per aquí hi entrem, a veure, aquí ha quedat la bola una mica afectada. Aquí entrem a la zona on m'agradaria veure la rotació, què tal funciona. No funciona tan malament. Però necessitem que el peu aquí tingui molta més influència. Torno a no tenir el brush. A veure, ara. Oh, per favor, Vale. Jo suposo que no s'actualitza bé amb l'animació i tal, li costa actualitzar on està la malla. Vale, aquí canviarem, posarem value 1, li baixem una mica l'opacitat, però no molt, perquè anem a posar aquí. De fet, li posem el tope. Aquesta zona no vull que... El tope és blanc, si us hi fixeu de color. Això és 1. El negre és 0. Aquí volem molt més volum, perquè aquí el peu, en doblar-se així, no perdria volum. Llavors volem tot això aquí que mantingui el volum 100%. Volem volum absolut aquí del peu. I aquesta zona ja és una mica més perillosa, no? Aquí ja no podem anar a tope. Hem de suavitzar una mica més. I aquí ja seria on es doblega cap a la cama. Per tant, aquí fins i tot hauríem d'eliminar totalment la influència que pugui tenir. I aquesta zona d'aquí eliminem influència. Fem value i rebaixem... Bueno, de fet podem seleccionar aquí aquest os d'aquí del final. Eliminem tota influència de la resta. De fet, podem passar al frame 40, que així veiem el peu cap a dalt. I... eliminar influències de per aquí darrere, que no ens interessa en absolut. Que de fet tots són xifres de 0, però per si de cas, saps? I ara canviem el value a 1, seguim amb l'opacitat 100 i anem a pintar la punteta. De forma que això serien els dits aixecats, vale? I ara anem a suavitzar tot això una mica. Baixem l'opacitat, baixem el tamany del pinzell i anem canviant una mica aquí les influències, que sigui una rotació una mica més... Aquí potser faltaria algun reforç per tenir una rotació més suavitzada dels dits. Però bueno, aquí veurien que s'aixequen els dits, potser suavitzar una mica més la zona de baix. Però bé, jo crec que alguna així està prou bé. Vale, doncs tindríem un peu bastant correcte. Bastant arregladet, una cama bastant arregladeta. Aquí potser torno enrere a la cama. Un moment, anem a guardar. Veig un bulto estrany a aquesta zona d'aquí, així que anem a seleccionar l'os d'aquí de la cama i anem a afegir més influència. Aquí justament era on veia el problema.
Bé, doncs ens faltaria, anem ja a tornar enrere, anem a borrar tots els keyframes, per tant seleccionem aquesta cama i anem a select jerarquia, llavors ens selecciona tot a partir d'aquesta cama, per si de cas. Seleccionem tot això del translate? No, espera't, anem a fer una cosa, anem a eliminar keyframe d'aquí, que això és el IK. Aquí és on havíem fet keyframes al translate, així que break connections, perfecte. Ara ja la cama no s'aixeca, només es mou el peu. Així que agafem aquí i seleccionem els dos ossos que estan rotant i break connections també, i ja en principi res s'hauria de moure. Perfecte. Bé, doncs hem arribat a un punt bastant elevat de l'eskinning. Ens faltaria encara una mica l'esquena, que realment dubto que s'hagi de canviar massa, perquè jo crec que està bastant correcte, tot i que òbviament s'hauria de revisar, però crec que per temes del tutorial m'ho estalviaré una mica. Al final seria el mateix que hem fet amb la cama, el mateix que hem fet amb el braç, el mateix que hem fet amb els dits, fer-ho una mica amb la zona de l'esquena i el pit i la panxa. El que ens faltaria, doncs, aquí sí que ens faltarà feina, és la cara. No ens hauria de ser tan difícil perquè al final tot el que mana aquí la cara és aquest os, sobretot, vale? Que seria l'upper jaw, que mou tot el cap cap a dalt. Llavors, el lower jaw sí que tindria més control d'aquesta part d'aquí, per obrir la boca i tot el rotllo. Llavors, anem a guardar el primer de tot. I anem a seleccionar aquest os. Fem un keyframe a la rotation. Key selected. Passem al frame 10 i farem que obri la boca. Una cosa bastant exagerada, vale? Ho portarem bastant amunt. Segurament potser l'hauré de rebaixar després, però bueno, anirem comprovant, vale? Fixeu-vos que m'està aixecant aquí un munt de coses. I després anem al lower jaw, farem un key selected aquí i al frame 20 que baixi el lower jaw una mica. Bueno, de fet, espera. Eliminem keyframes, tornem a l'upper jaw i fem que el frame 20 baixi. Vale? Torni a 0 la rotació. Perfecte. Llavors, a partir del frame 20, aquest, el lower jaw, fem un key, i el frame 30, que baixi el lower jaw. Llavors tindrem ja els dos dins de la mateixa animació i no haurem d'estar retocant, vale? Ja tenim els dos. Fantàstic. Pues som-hi a treballar. Obrim la malla, anem a... aquí no sé com ho faria. Primer amagaré el barret, que ens molestarà més ara per seleccionar tot el que és el cap. I vale, en principi el que busquem és, quan nosaltres obrim la mandíbula, vale, que tot això segueixi la mandíbula. Per tant, anem a seleccionar vèrtex, anem a entrar en el mode aquest de wireframe i anem a la right view, per exemple, per seleccionar-ho molt més fielment. Anem a fer una selecció bastant grossa. Per aquí... No, merda, els ossos. He desactivat la seva selecció. Vale, ara sí. Seleccionarem... més o menys per aquí, sí. I després ja ho retocarem, vale? Si veieu que intenteu seleccionar alguns vèrtex i us va seleccionant i deseleccionant, heu de fer Ctrl-Shift. Llavors segur que us selecciona tot el que hi hagi dins, sempre. Vale? Que això lia molt quan no coneixes el Maya i pot donar molt pel sac. Vale, aquí tindríem l'obertura de la boca. Llavors anem a fer aquí una selecció una mica... Anem a tancar-la primer. Anem a fer una selecció una mica bruta. Ctrl-Shift, perquè si no hem de seleccionar coses. A veure, anem a fer des del front view. Front view. Vale, aproximadament aquests els retiraré. També. Vale, una cosa aquí, una cosa així. Tot això, aproximadament, per aquí també una mica, tot això ha de seguir l'upper jaw, vale? Epa, què m'obres? Perspective view. Llavors, obrim el... Avancem el temps que obri la mandíbula, perquè així controlarem millor què està passant, i obrim el
Component Editor. Ara aquí tindrem un munt de vèrtex, però bueno, el que ens interessa és que tots aquests, per exemple, no haurien de seguir el neck. Així que agafem el neck, baixem... Buf, aquí trigarà la tira, Se puc arrossegar i em farà més cas, no ho sé. Correcte. Vale, el neck, seleccionem tots, amb el shift, i fem 0, per si de cas. Vale, fora neck. El head tampoc volem que ens faci cas, volem que ens faci cas 100%, és que de fet no sé per què estic donant tantes voltes. Volem que l'upper jaw estigui a l'1. Així que seleccionem el primer d'upper jaw i baixem. Seleccionem l'últim i 1. I ara retocarem, vale? Ara que ha obert la boca podrem retocar millor tot. Però bé, anem a mirar si fa por o no el que hem fet. Traiem el d'això. Perfecte. Vale, veig que hem aixecat alguns vèrtex del llavi inferior que no hauríem. Això serà complicat, com estan tocant-se, serà complicat d'arribar a seleccionar-los, però ho aconseguirem. Aquest és el punt més complicat perquè tot està dins de tot. De fet, anem a eliminar tot el que no sigui el body, anem a ocultar-ho amb la H, seleccionant-ho. Vale, així només tenim el body i no hi haurà dents aquí ni res molestant-nos. Vale? I a veure si jo m'entenc aquí dins, perquè és que no entenc res del que està passant. Però bueno, si cal, anem un a un. Vale? Seleccionem el vèrtex i anem un a un canviant això. L'upper jaw, no vull que faci cas a l'upper jaw, aquest, vull que faci cas al lower jaw. Però clar, ara m'ha desaparegut. Així que l'hauré de buscar. Lower jaw, aquí el tenim. Perfecte. I així anar fent. Aquest... Oh, s'ha mogut el lower jaw. Oh, no. L'hauré d'anar buscant tota l'estona, això serà horrible. Vale, he aconseguit bastant netejar, anar seleccionant, anar canviant, anar buscant l'upper jaw, el lower jaw, i he aconseguit trobar bastant tots els vèrtex. Aquí me'n falta algun, per exemple, aquests 3 serien del lower jaw. Així que anem-los a baixar. Cap a baix. Llavors ens faltaria els intermitjos, tipus aquests, per exemple, d'aquí serien de l'upper jaw. Llavors després serà qüestió de suavitzar una mica entre els dos perquè quan s'obri la boca s'obri de forma correcta. Però bueno, ara ho suavitzarem tot això. Però anem a mostrar un moment, a veure, entrem en Object Mode, anem a posar textures perquè encara faci més por. I anem a ficar tots la resta d'objectes. Vale. Tindríem aquí la boca que ens està molestant una mica. Però a veure què tal ens va tot això. Fixeu-vos ara que quan aixeca l'upper jaw, els ulls ja segueixen, tot ens segueix, el gorro també ens segueix, que abans no ho feia. Ho tenim bastant correcte tot això, Aquesta mobilitat la tenim guai. I ara és qüestió d'anar refinant tots aquests elements, vale? Fins a tenir una cosa acceptable. De nou, potser he forçat molt l'obertura de la boca. Doncs potser això és molt bèstia, vale? El que he creat aquí. Però bueno, anem relaxant tot això de forma que els baixos ens pugin, els alts ens baixin. Aquí tenim una zona que no hi ha manera que es mogui ningú. Perquè potser li falta una mica d'influència de l'upper jaw. Anem a suavitzar aquí una mica la zona. Però necessito que tinguin una mica d'influència de part dels dos. En aquesta zona d'aquí hi ha d'haver influència de l'upper i del lower.
que s'ho distribueixin més o menys entre ells. Després mirarem l'interior de la boca a veure si podem. Aquí a veure si seleccionem el lower. Aquí té massa pes, tot això. Doncs hauríem de suavitzar una mica i sobretot arribar aquí al coll amb més pes. Anem a posar una opacitat bastant baixeta, anem a posar el value en 1 i anem a pujar aquí la força que pot tenir el lower jaw perquè ha de baixar tot això sense passar-nos. Aquí el lower jaw no hauria de tenir massa força en aquestes zones. Anem a treure un moment el gorro perquè ens tapa part del cap. Vale. I anem aquí al value 0, opacitat 100%, i anem a treure aquí influències del lower jaw en aquesta zona que no té cap sentit. El lower jaw va de sota l'orella cap allà, per tant tota aquesta zona 0. Anem a retocar una mica l'upper jaw, ho guardem, important. Ah, no m'ha patat ni un cop el programa. L'anterior vegada no vegis tu. Vale, anem suavitzant aquí també. Tirem enrere un moment, que pugi tant de cop tot això no té cap sentit. Anem suavitzant tota aquesta zona, molt. Posem una mica més l'opacitat. No pot passar de 100 a 0, vale? No pot passar de blanc a negre, però això significa que no hi ha intermitjos i per tant els vèrtexs de cop estan o no estan moguts i això és inviable, vale? Es veurà fatal. Llavors hem d'intentar fer zones intermitges de colorets. Vale, l'altra banda no em preocupo tant perquè farem un mirror. Ok, fantàstic, jo crec que ho tenim, Crec que tenim aquí un skinning com Déu mana de la cara. Vale, he sortit del mode, guardo i anem de nou a les textures. Vale, aquí estic veient que l'os del cap, quan el roto, sí que ens fa encara aquesta putadeta. Llavors anem a treballar una mica l'os del cap. De fet, l'os del cap no hauria de tenir cap influència. Cap ni una. Si no m'equivoco, anem a comprovar. Si jo elimino totes les influències... Vale, he eliminat totes les influències possibles, ja està tot en negre. I ara si moc jo aquest os... Vale. Ara ja seguirà el que faci l'upper i el lower jaw. Anem a mirar llavors la zona aquí del coll, perquè haurien de suavitzar tot això molt més. Vale? Així que anem a suavitzar-ho. Vale, ara molt millor. I ens doblega el cap com tocaria. Òbviament això ho faríem acompanyat del coll, per tant aniria tot una mica de la mà. Perfecte. Doncs ja tindríem el cap fet. Ara el que ens faltaria, si fiquem ja tot això que ens faltava, ara el que ens faltaria ja són les parpelles. És l'últim que ens falta per acabar aquest skinning, després fer el mirror i ja tindrem skinning fet. Només ens faltarà afegir els controladors, que a la cara hi ha bastanta feina de controladors, així que encara tenim feina, però almenys ja tindríem bastant acabadet l'esquelet amb els controladors. Vale, tema de les parpelles. Com hem vist a l'inici d'aquest skinning, no els hem seleccionat a l'hora de fer skinning. Els upper lids i els lower lids no els hem seleccionat. Per tant, no estan dins de les influències que nosaltres podem veure si entrem a la malla i anem, per exemple, aquí, al llistat d'influències. Aquí, per molt que busqui lid, vale, que serien les parpelles, no n'hi ha cap. Vale? Com les afegim? Molt senzill.
Sortim d'aquest mode, si pot ser. Anem a seleccionar els ossos que nosaltres vulguem. En aquest cas són, de fet, serien aquests d'aquí, vale? Els ossos finals de les parpelles, els 4. Seleccionem, llavors seleccionem la malla, vale? Primer els ossos, després la malla. Potser també es pot fer del revés, primer la malla i després els ossos. Anem a Skin, Edit Influences i Add Influence. Afegim. I ara anem a veure què ens ha fet. Seleccionem la malla, anem a dins del pinzell, vaja, i aquí veiem els upper lids i els lower lids. I veiem... ens ha afegit un munt d'influències. Però un munt d'influències. De fet, jo crec que si ara... A veure... Si jo moc aquesta parpella, m'hauria de moure tot el cos. Correcte. Increïble. Algú he fet malament. Deixa'm mirar una cosa. Vale, ja he trobat el problema que hi havia. Tornem a seleccionar els lids, vale? Aquest. Perfecte. M'asseguro, per cert, que no està... Segur que no està... Vale, ara ja no està connectat. Perfecte. Doncs ara sí. Agafo aquests. I me'n vaig... Bueno, agafo també la skin. Important. I me'n vaig a skin. Anava bé, és a dir, Edit Influences, però en comptes de Add Influence directament, anem a obrir el panell d'opcions. I aquí el que vull és desconnectar Geometry i connectar Lock Weights amb un weight per defecte de 0. D'acord? Llavors li dono Apply i ja ho tindríem, podem tancar això. I en principi ara si roto això no hauria d'estar encara, entre cometes, connectat. Quina és la cosa? Ara sí que si anem i cliquem a la pell i entrem a les opcions del brush, sí que tenim els 4 lids, vale? Lower, upper, com ho teníem abans, però ara surten amb un lock. Ara no em surt el nom en català i m'estic barallant mentalment per trobar-lo, però no hi ha manera. Doncs això, vale? Tenim aquí aquests 4 bloquejats que els podem ja desbloquejar, de fet, vale? La cosa és, si jo selecciono aquest, per exemple, Select Influence, veiem que no té cap tipus d'influència, no està influenciant enlloc. Això és positiu, vale? És el que busquem, perquè ara li volem afegir nosaltres manualment. Però abans d'afegir-li anem a animar aquests ulls, vale? I només animarem animarem el de l'esquerra, que és la nostra dreta. Per tant, sortim d'aquesta eina un moment i anem a animar el upper lid. Vale, crearem un keyframe amb els rotations, key selected, i el frame 10, vale, primer potser hauria de borrar la resta, anem a eliminar tant aquest com aquest, break selection, bueno, espera't, didac, el frame 0, sisplau, break selection, ara sí, ja no tenim cap tipus d'animació, tornem al upper lid, teníem ja el keyframe creat, anem al frame 10 i anem a baixar aquest fins més o menys aquesta zona d'aquí. Realment baixem moltíssim el de dalt i pugem molt poc el de baix, vale? Així que una cosa així, per aquí aproximadament, estaria bé. Vale? Llavors el mateix fem amb aquest, que fem un keyframe a 0, key selected, i anem al frame 10 i el pugem una mica. Per ara així, després ho podem acabar de retocar perquè es toquin bé i tanqui correctament l'ull, vale? No sé què tal aniran aquests ulls, perquè et dic, tampoc hi ha tanta geometria aquí com per fer un bon moviment, però bueno, s'intentarà. Aquí potser faltaria 1 o 2 loops per jo sentir-me còmode obrint i tancant aquest ull. Però bueno, anem a eliminar, per cert, no eliminar, però sí a ocultar l'ull, perquè així, i la carúncula també, per així podem entrar, podem estar aquí amb l'ull més fàcilment i podem seleccionar tots els vèrtexs que faci falta i pintar-los. Seleccionem la pell, ara sí, tornem a l'eina de pintar. Seleccionem movem una mica, upper lid, ens assegurem que sigui aquest el que estem seleccionant, està en blau, perfecte. I anem a pintar-lo, de tal forma que el valor el posem a 1, l'opacitat la baixem bastant, baixem molt la mida d'aquest pinzell, per només estar pintant el que nosaltres decidim pintar, i si jo pinto una mica ja veieu que comença a baixar. Vale? De tal forma que jo aniria pintant això per aconseguir baixar
aquest upper lid fins a tocar el lower lid. Aquí potser amb la boca també hagués estat interessant fer aquest mètode, no? Perquè tens molt més control, però bueno, ja veieu que com estic amb la d'allò baixa, ja veieu que es comença a tancar i obrir l'ull, perquè té influència. Llavors anem a anar retocant tots aquests i podem fer-ho més ràpid o més lent. Puc baixar una mica l'opacitat, pujar una mica el tamany del bruix i començar a donar-li molta més influència. Aquí de fet hauríem d'aconseguir influència de 1, vale? Així que de fet anem a pintar-ho amb opacitat 100%, aquests d'aquí baix haurien d'estar a 1. Però clar, si li dono a 1 em baixa el tope i potser no m'interessa tampoc que baixi tant aquest. Llavors no, anem lentament, dit que anaves molt bé lentament, que vols acabar ràpid i això et passa factura. Ja veieu que potser tampoc és el millor mètode aquest, però és un mètode que ens funciona. Podem controlar molt bé com baixa l'ull i podem anar controlant com això ens afecta. Anem a retirar una mica aquest i anem a anar suavitzant tot això amb una opacitat bastant alta perquè tot acompanyi i vagi més suau. Vale, ja veieu que tindríem l'ull bastant tancat. Vale. I ara ja si poséssim l'ull un moment... Ai no, he ocultat el body. Ull, vale, tornem al body. I baixem. Ja veieu que el tanca bastant i és important veure que no atravessi l'ull, o sigui, l'eyelid no atravessi, o sigui, la parpella no atravessi l'ull, de forma que l'ull no es vegi per fora. Si per dins l'està travessant una mica, dubto que es noti. Vale. Anem a treballar amb el lower lid, que aquest m'ha patat el programa, merda. El millor moment perquè he de tornar a repetir tot això. Se m'ha quedat quiet, si us hi fixeu, i ara ja no puc fer res. Ja m'ha passat diverses vegades. Bueno, fa 20 minuts que no guardo, així que nice. Hauré de fer tot lo de l'ull un altre cop, segurament. Correcte. Perfecte, doncs més o menys m'he atrapat. Tenim ja aquest ull que es tanca. Ara faltaria que pugés una mica l'altre. Potser de fet l'he pujat massa i tot. Però bueno. Ens dona bastant, la geometria que tenim. No, jo esperava que donés bastant menys, però no. Va prou bé. Així que reguardo, que no la liem, selecciono el de sota i anem a donar-li una mica d'influència. Vale, he retocat una mica els dos, anem a sortir d'aquesta eina, anem a tancar-la, anem a guardar i anem al frame 10 i anem a retocar una mica això, a veure. Potser no cal, per cert posarem ja l'ull visible, potser no cal tanta... Ai no, això és l'ull, aquest aquí, aquest és l'upper. Potser que tanqui per aquí i aquest que tanqui... Epa, només el l'eix aquest didac. Vale. I el que estaria bé és aconseguir un bon tancat d'ulls, que no es vegi així a través. I l'única forma ara mateix que tinc és pujar aquest una mica abans, anem a pujar-lo, i anem a regularitzar una mica aquesta malla que està com molt boturuda.
Vale, sortim un moment de l'eina i ara anem a mirar com podríem arribar a tancar i obrir aquests ulls. Anem a mostrar l'ull, que aquí el veuríem, no? Ara està com... amb un ull així una mica tancat per sota. Anem a mirar aquest en el frame 10 per seguir l'animació. Com podria tancar. Aquí ens falta una mica de tancat, aquí ens tanca bé. I si la malla la posem amb el número 3, la tecla número 3 l'arrodonim, li posem subdivisions, que automàticament el malla les pot posar, veiem que ens dona certs problemes. Però bé, no queda malament, eh? I ho faré amb aquest mode de subdivisions, perquè jo la meva animació la faria amb el personatge així subdividit, que queda molt més arrodonit i no se li veuen tant els edges. Però si vosaltres aneu a fer la vostra animació sense el personatge arrodonit, doncs tingueu en compte, vale? Que una mica rara la textura i tal, no és de molt alta resolució, però bueno, tenim un ull que s'obre i es tanca, que era el nostre objectiu, i funciona correctament. Així doncs guardem, eliminem les dues animacions que hem fet aquí, seleccionem i Break Connections i ens assegurem, allunyant-nos lo suficient, que amaguem un moment l'esquelet i tot, que no hi hagi res animat al lloc. Perfecte. Guardem i anem a per l'últim pas. Anem a seleccionar la malla del body, vale? El que és l'objecte body, el seleccionem i anem a l'apartat de skin i tenim una opció que es diu Mirror Skin Weights. Obrim les opcions d'aquesta característica i tenim, igual que quan vam fer el mirror dels joints, el mirror dels ossos, en aquest cas el nostre pla per al qual volem emmirallar el skin weights és l'YZ, d'acord? Si no, és qüestió d'anar-ho provant. Com sempre podem fer Ctrl-Z o guardar abans i ja està. I aquí és important la direcció, vale? Positive to negative. Com sabem què és positiu i què és negatiu en aquest eix? Doncs fàcilment podem crear un cub. Creem aquí baix, l'escalem una mica, si cal. I mirem aquí dalt què és positiu en la X, en aquest cas cap a la dreta és positiu, cap a l'esquerra, aquí veiem, número negatiu. Vale? Llavors, hem d'anar, com nosaltres, cap a la dreta era positiu, per tant hem creat tot el nostre, l'skin weights, tota la nostra feina està a la dreta, nosaltres volem passar a mà esquerra. Per tant, positive to negative, de positiu a negatiu, ho tenim bé. Per defecte l'eina ens ve en closest point on surface, jo deixaria aquesta per defecte, i després tenim, fa com dos passades això, no sé bé per què, suposo que algú que treballa a Maya ho sabria explicar bé, no, això passa això, perquè així, i tal, no tinc ni idea perquè ho fa dos cops, vale? I podem fer, per exemple, un cop que ho faci al punt més proper de l'altra banda, i un altre que ho faci one to one, o del revés, una cosa així. Anem a provar tal com ve per defecte, vale? Anem a seleccionar, òbviament, la malla, i aquí només tenim una opció. Si haguéssim seleccionat dues, potser ens passaria d'aquí a aquí, no volem això, volem del mateix, del body al body, així que li donem a mirror, hem de seleccionar òbviament el body, mirror, i ara anem a mirar si, per exemple, el dit gordo està arreglat, no? Abans no estava arreglat, aquest, per exemple, no seguia bé el seu pare, aquest segueix perfectament el dit, vale? Així que això està arreglat, aquí hem vist que està arreglat. Una altra forma de veure-ho és tornar a seleccionar el body, entrar a l'eina de skin weights, vale? Seleccionar un dels ossos i mirar si ho tenim com a l'altra banda ho teníem. Vale? Per exemple, un lloc on ho haguessin canviat molt és el peu. Si seleccionem aquí tenim el peu més o menys així. Si seleccionem aquí l'os hauria d'estar exactament igual. Des d'aquí podem seleccionar els lids també, el upper lid i lower lid, que això estaria aquí, vale? Tenim el lower lid que hem fet,
l'upper lid que hem fet i a l'altra banda el mateix, lower lid i upper lid. Això, si no s'hagués fet un bon mirror, no existiria aquesta banda, perquè no l'hem creat. Venia sense crear-se, si us recordeu, ho hem hagut de crear nosaltres pintant-ho des de zero. Per tant, s'ha fet un bon mirror, ens funciona perfectament el nostre rig, i tot i les seves desavantatges, com que aquest braç no pot rotar com tocaria, etc, hem aconseguit almenys uns ossos que ja lliguin amb el cos i ja tot ens funcioni com ens ha de funcionar. Aquí hi hauria un inconvenient, per cert, ara que el trobo, i és que hi ha certs elements que estan diferents d'un costat i de l'altre. Per exemple, les boles, aquí n'hi ha una, però aquí no n'hi ha una altra. És a dir, no pot fer un mirror exactament igual, no? Igual aquí el cul. No sé què passa si aixeco els dos peus. Jo crec que prou bé. Però això, les boles s'hauria de tenir en compte perquè no estan exactament a la mateixa posició. Aquí hi ha una bola i la bola no està exactament al mateix punt a l'altra banda, sinó que està una mica més a sota, no? O sigui que això s'hauria de tenir en consideració per ara posar-se a arreglar-ho, no? Ara tornaríem a l'eina i aniríem, vale, aquest os d'aquí. Anem a arreglar la bola, no? Etcètera. Aquesta seria una mica la feina, és a dir, no per haver fet el mirror s'ha acabat, però sí que ara que hem fet el mirror tenim tot molt més arregladet. Si mai canviem res, aquest dit, no sé què, s'haurà de tornar a fer el mirror. Vale? Important detall de si arreglem alguna una banda, tornar a fer el mirror perquè això que hem arreglat també es traspassi a l'altra banda. I amb aquest ball que ens farà aquest senyor amb T-pose, acabem aquest segon tutorial de skinning i només ens faltarà un tercer, així com a principal, no? Potser després n'hi haurà algun que pengi d'aquests amb coses més específiques, però de com hem de... Està posant una mica nerviosa aquesta. De com hem de crear els controladors. És a dir, fins ara nosaltres hem estat editant aquest personatge a través dels seus ossos, rotant els seus ossos, però l'objectiu, quan un animador es posi a jugar i a treballar, no? Més que jugar, però animar aquest personatge, doncs haurà d'utilitzar controladors, no? Elements que posarem per sobre del personatge perquè tu quan cliquis poder moure el braç, no? O poder moure la cara, etc. Vale? Tot això ho crearem en el següent tutorial. Així que res, som-hi!